Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest simposi sobre vigència de Manuel de Pedrolo, que organitza una filial molt activa de l'Institut, que és la Societat Catalana de Llengua i Literatura. Saludo el seu president, el senyor Llanes, que el tinc aquí. També a la comissària de l'any Pedrolo, Anna Maria Villalonga, que se li ha girat feina, perquè si ja ho hem vist una mica ara amb aquests roll-ups, si s'ha de presentar enguany el Pedrolo escriptor amb totes les seves vessants, el Pedrolo patriota, el Pedrolo persona compromesa, doncs déu-n'hi-do. Són moltes facetes, totes elles molt riques, i com dèiem fa un moment, malgrat que sabem de quina època va escriure, moltes de les coses que va escriure podien portar les dates d'aquesta segona dècada del segle XXI. Jo estic aquí com a president de l'Institut, naturalment, fent el paper institucional, però ara comentava que Pedrolo és un dels meus autors, era un dels meus autors preferits. Vaig llegir tot el que vaig poder fa 40-50 anys i tinc la impressió que redescobert, en algun cas, no pas en tota la seva obra ni molt menys, uns anys després, ara mateix no sé si m'agradava el Pedrolo com a novel·lista a seques, com a autor de thrillers, de novel·la negra, com a pintor d'una realitat que era la que era als anys 60 i 70. Hem de recordar que va escriure moltíssim i no va publicar fins a partir del 76, fins la mort de Franco, de manera que va poder xupar-se de la realitat, de la dura realitat de la postguerra, del franquisme, i va haver-hi una florida enorme quan va poder publicar sense massa problemes, no pas sense problemes, però sense massa problemes de censura. Segurament també és l'autor que amb una sola obra, el Mecanoscrit, ha publicat més a casa nostra, no ho sé, això ens ho diran les estadístiques, però jo diria que per la qualitat del Mecanoscrit del segon origen, pel fet que durant molts anys, i potser ara també era lectura obligada a les escoles, no sé quantes edicions ha assolit, això té un aspecte positiu, però té la desavantatge que segurament el Mecanoscrit ha eclipsat, ha tapat la qualitat de les altres novel·les, dels cicles i de les novel·les de Pedrolo, que ara em deien que moltes d'elles es tornen a reeditar amb una lletra que és d'agrair que sigui més gran que aquestes primeres edicions, i espero que l'any Pedrolo serveixi per redescobrir o per descobrir, en molts casos, un autor boníssim, un literat de primera línia, un intel·lectual, un lluitador per les llibertats, i per tant celebro aquest simposi i celebro que l'any Pedrolo, malgrat la situació en què estem vivint a Catalunya, es pugui celebrar, i espero que des de l'Institut també puguem contribuir aquest any. Res més, dono la paraula al president de la Societat Catalana de Llengua i Literatura, que és qui ha tirat endavant aquest simposi. Senyor Llanes, endavant. Bon dia a tothom, benvinguts. Gràcies, president. Jo crec que la presència avui del president de l'Institut exemplifica el compromís de la institució amb el nostre patrimoni literari, tan maltractat per les nostres, diguem-ne, autoritats educatives. És un goig i una satisfacció poder ser aquí avui inaugurant aquest simposi. Ho és per la Societat de Llengua i Literatura,
ho és perquè trobo aquí molta gent coneguda, molts amics estimats, i ho és també, ara m'ho acaba de dir la responsable de l'any Pedrolo, perquè és el primer acte universitari que s'inscriu en aquest any farcit d'activitats. Jo crec que, en fi, és més que just que se li dediqui un any, és més que just que l'anem recordant periòdicament a un escriptor admirable des de molts punts de vista. Jo el vaig conèixer, aquí hi ha persones que el van conèixer molt més, jo almenys el vaig conèixer incidentalment, era als anys 70, no abans de Crist, però de vegades m'ho sembla, quan estudiava la carrera i Joaquim Moles ens va fer llegir en una assignatura que devia ser literatura de postguerra, Totes les bèsties de càrrega. I aleshores, acompanyat d'algú, algú que devia també ser del mateix curs, el vam anar a veure al pis aquell del carrer Calvet, i vaig portar el llibre amb un fervor de devot, i a petició meva me'l va dedicar. És una de les petites frustracions de la meva vida, perquè encara és l'hora que hagi de saber què diu aquella dedicatòria, i això que em considero expert en cal·ligrafies diabòliques. Bé, vull simplement indicar que, en fi, la gratitud que devem tots a Anna Maria Vilallonga com a comissària de l'any Pedrolo, als coordinadors d'aquest simposi, que Montserrat Bacardí i Francesc Foguet, que són dues persones infatigables, i, en fi, vista la densitat del programa i vista la varietat dels temes, és molt fàcil augurar que aquest simposi serà tot un èxit. Moltes gràcies. Gràcies, president. Com que ha arribat a temps, li passo la paraula a Raül Palacios, que és el quart tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tàrrega i regidor de Cultura. Endavant. Molt bon dia. Disculpin aquest petit retard per culpa d'aquesta pluja. Benvolgut senyor Joan Domènec Ros, president de l'Institut d'Estudis Catalans. Benvolgut senyor Manel Llanes, president de la Societat Catalana de Llengua i Literatura. Benvolguda senyora Anna Maria Vilallonga, comissària de l'any Pedrolo. Benvolguts senyors, benvolgudes senyores. La veritat és que és un goig immens per l'Ajuntament de Tàrrega, que tinc l'honor de representar, i per mi mateix participar en aquest simposi sobre la vigència de Manuel de Pedrolo, que tindrà lloc avui i demà a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans, l'Acadèmia Catalana de les Ciències i les Humanitats. Pedrolo i Tàrrega, Tàrrega i Pedrolo. Tot i que l'escriptor nasqué per expressa voluntat paterna a la veïna comarca de la Segarra, a l'Aranyó concretament, fou al carrer Major número 5 de la capital de l'Urgell, on va residir com a infant i també com a adolescent. El seu vincle vital amb Tàrrega va ser remarcat en diverses ocasions pel mateix Pedrolo. Parlar de Pedrolo, i de ben segur que en aquest simposi se'n podrà aprofundir d'una manera molt més intensa, és parlar de llibertat, de la llibertat insubornable, en paraules de la periodista Bel Zaballa. Parlar de Pedrolo és també parlar d'un autèntic grafòman, amb una obra escrita de 20.000 pàgines. Parlar de Pedrolo és parlar d'un autodidacte, d'un intel·lectual amb una curiositat gegantina. En aquests temps grisos que estem vivint, i aquesta pluja d'avui potser és una altra picada d'ullet que ens fa Pedrolo, de regressió en els nostres drets fonamentals i de minva democràtica, redescobrir Pedrolo pot ser no només una font d'inspiració, sinó un deure cívic. Insubornable i compromès amb la llibertat nacional del nostre poble, saber comprendre que era bàsica i fonamental l'actitud de resistència. Moltes gràcies als organitzadors i als coordinadors d'aquest simposi, tot confiant i desitjant que aquest serveixi per aprofundir i també fer florir l'obra de Manuel de Pedrolo, un clàssic de la literatura catalana contemporània. Moltes gràcies. Gràcies. Té ara la paraula la senyora Anna Maria Vilallonga. Em resisteixo a dir comissària de l'any Pedrolo, sabent com tractava Pedrolo els comissaris, però endavant.
Bueno, jo vaig escriure un dia que escrivint novel·la negra com faig és una mica el desig de tot escriptor de novel·la negra que el faci un comissari un dia, o sigui que jo ja ho he aconseguit. Jo em permetré llegir un text breu, però normalment no llegeixo, però aquesta vegada ho faré perquè així diré exactament el que vull dir. Em sento molt honorada de poder pronunciar unes paraules a l'inici d'aquest simposi, un simposi que se celebra entre aquests murs que tant m'estimo, perquè jo vaig treballar aquí un any i mig amb la segona edició del diccionari normatiu, i que durant dos dies seran testimoni d'un bon nombre de lliçons i ponències, totes diverses i de ben segur molt interessants, al voltant de la figura i l'obra d'un dels autors més importants del segle XX a casa nostra. No caldrà que jo elabori ara i aquí cap panegíric de l'autor ni de la persona, i molt menys de la seva extensíssima producció literària. D'això us n'ocupareu els participants d'aquesta trobada, experts i investigadors caracteritzats pel rigor i la solvència acadèmica. Tanmateix, sí que m'agradaria comentar l'interès que em desperta el títol atorgat al simposi, Vigència de Manuel de Pedrolo. És un títol carregat de matisos que en el marc de la situació política del país en aquests instants adquireix una dimensió gairebé inusitada, per desgràcia, molt més gran que no ens podíem imaginar fa un temps. Des d'aquest punt de vista, la vigència del pensament pedrolià, de la seva dedicació i servei a Catalunya i als països catalans, de la seva insubornable i ferma consciència de classe i de país, no pot resultar més actual. Pràcticament tot allò que va escriure, com a articulista, en els seus dietaris, però també com a autor de ficció, és d'autor d'aquest compromís. Els pedrolians sabem perfectament que el Pedrolo ideològic és indestriable del Pedrolo escriptor. Ho deia Bel Savalla, l'autora de la seva recentment publicada biografia, en un article de fa pocs dies, i cito: «La seva obra era fruit d'un temps i d'unes circumstàncies, les d'un país que havia estat vençut per la força de les armes i el qual volien anihilar per l'imperi de la llei». I Bel Savalla afegeix: «No es pot deslligar el Pedrolo escriptor del Pedrolo patriota, l'un es deu a l'altre i viceversa». Certament és així, la veu de Pedrolo era una veu alçada contra la injustícia, que emprava la literatura com a arma de denúncia i com un altaveu contra el totalitarisme, la repressió i l'anorreament de la cultura. No obstant això, avui ens trobem en el si d'un simposi universitari, un simposi que pretén una relectura crítica de diversos gèneres que va conrear, una revisió sistemàtica del seu llegat des d'una mirada estrictament actual. I penso que per força aquesta mirada ha de ser oberta, desacomplexada i sense restriccions ni reduccionismes. Joan Oliver, a la nota preliminar de l'edició de 1974 de la novel·la Algú que no hi havia de ser, va resumir la dualitat pedroliana, tot indicant que Pedrolo pretenia que els seus textos, i ara cito, vagin constituint una imatge, com més completa millor, d'un món en el qual el fet d'escriure s'insereix com una realització que, d'una banda, en dona testimoni i d'una altra estableix com a finalitat d'ella mateixa tot i que pugui incidir, que s'estableix com a finalitat en ella mateixa, tot i que pugui incidir en unes circumstàncies socials que ja no són literatura. Un doble compromís subratlla el fet de fer de Pedrolo escriptor. El novel·lista ha creat el seu món, però alhora hi ha el món en el qual viu, del qual és un ciutadà forçosament partidista i que de cap de les maneres no pot negligir si escriure és també una arma. Subratllo una de les frases que acabo de llegir, que és aquesta. L'obra de Pedrolo s'estableix com a finalitat d'ella mateixa, tot i que pugui incidir en unes circumstàncies socials que ja no són literatura. És aquesta la frase. Perquè jo dic, socialment se'n parla molt del Pedrolo polític, del Pedrolo ideològic, però no tant del Pedrolo literat. Per això nosaltres sí que estem obligats a trobar el camí per valorar, tot i acceptar que els dos Pedrolos són inseparables, el vessant més literari, més creatiu, més purament artístic de la seva obra. Perquè penso que no tenim al llarg del XX cap altre autor com ell, cap altre escriptor amb la mateixa voluntat d'explícita transgressió, innovació i ruptura. Cap altre que estripi, que experimenti i innovi de manera tan agosarada. I ho aconsegueix al marge de la part circumstancial de la seva obra, la qual cosa encara em sembla més remarcable. Denunciar ideològicament mentre transgredeix narrativament i estilística. El material, penso, de què es nodreixen els homes lliures. Encara que siguin lliures només, i potser aquí només és una paraula molt potent, només en el seu interior. Pedrolo
A l'entrevista que va concedir a Joaquim Maria Pujal l'any 1983, va dir que volia incidir en la societat, però també va confessar que volia fer una obra moderna, creadora, que no s'estanqués en aquesta petita bassa nostra de granotes, sinó que sortís a fora i integrés algunes coses d'aquest fora, ho diu així, d'aquest fora, que a ell li interessaven moltíssim. Si analitzem les seves paraules, veurem que ell mateix ens va oferir les vies per les quals ens hi hem d'aproximar. No cal que recordem aquí la seva gran coneixença de tot allò que escrivia arreu i que el va influir, i Pedrolo era un lector impenitent i també les seves traduccions l'avalen. Com us podeu imaginar, sóc pedroliana convençuda des que tinc ús de raó, però conèixer en profunditat l'inacabable corpus del nostre autor és gairebé impossible. Actualment, amb l'honor que representa per a mi haver estat designada comissària de l'any del centenari, estic rellegint molt, però també, ho he de confessar, estic llegint per primer cop alguns dels seus textos. I a mesura que aprofundeixo en el llegat pedrolià, em convenço més i més de la seva enorme dimensió artística, que assoleix un inqüestionable nivell d'excel·lència, no en totes les obres igual, evidentment, perquè quan s'escriu tant és impossible, i que posseeix, al meu entendre, un vessant filosòfic i dialèctic fruit de l'honestedat i la sinceritat. Potser és això, treballar des de la llibertat interior. Potser és això. Vull concloure la meva intervenció agraint a tothom la possibilitat de ser avui aquí, i en especial als organitzadors d'aquest simposi, i també vull concloure celebrant a l'avançada tot allò que viurem en aquests dos dies d'immersió pedroliana. I crec que el nostre autor, com tots nosaltres de segur que subscrivim i desitgem, es mereix entrar dins del món acadèmic per la porta gran. Moltes gràcies. Molt bé, doncs, endavant. Ara us toca als experts explicar tot el que sabeu de Pedrolo. Gràcies. Bé, bon dia. Bon dia. Moltíssimes gràcies per aquesta inauguració. Ja sé qui sóc. És tot un honor, en fi, que el simposi estigui tan ben presentat. I ens plau molt començar aquesta trobada amb la conferència inaugural, Jordi Coca. Perquè ell, diguem-ne, és un dels primers... Se sent bé? Sí? Em sembla que hi ha massa so. Jo baixaria una mica. A veure, ara? Ara, millor. Potser, sí? Sí, sí, d'acord. Molt bé. Això, ell va ser, diguem-ne, un dels primers estudiosos de l'obra pedroliana, passades les generacions coetànies, és a dir, després de la primera reivindicació de Rafael Tasis o després del llibre de Jordi Arbonès, per posar només alguns exemples, Jordi Coca va publicar un llibre de títol que a mi sempre m'ha semblat altament enigmàtic, entre altres coses perquè és una pregunta, Pedrolo, perillós. No farem presentacions extenses, no explicaré que Jordi Coca és un dels grandíssims narradors contemporanis actuals, no explicaré que també ha escrit poesia, no explicaré que és autor d'una obra assagística importantíssima, no explicaré tampoc que ha guanyat tots els premis haguts i per haver, els per obra inèdita i els per obra crítica. No ho explicaré, però és veritat, és tot això. I, com deia, un dels motius que ens va semblar que era una persona molt indicada per començar aquest simposi és això, el fet que l'any 1973 escrivís un llibre que a mi sempre m'ha semblat a part un llibre molt, dient-ho ara, molt modern, un llibre d'entrevistes que és evidentment molt més que un llibre d'entrevistes, Pedrolo perillós, converses amb Manuel de Pedrolo. El recomano encara ara vehementment. Després va ser reeditat, no recordo si l'any 91, no sé. 91, va reeditar. Sí, es va reeditar, o sigui que igual amb una mica de sort es pot trobar. I a més l'any 2009
va tenir cura d'una edició, d'una selecció de 28 contes de Pedrolo amb un pròleg també molt interessant. Bé, ell ens parlarà d'això, de Manuel de Pedrolo, des d'una perspectiva general, amb aquest títol també una mica enigmàtic, 25 anys després. I abans que comenci, una reflexió personal. Jo també vaig conèixer Pedrolo. Ara aquí tothom sortirà i dirà que va conèixer Pedrolo, eh? Però en el meu cas era una coneixença que fa més gràcia perquè el veia dia sí dia també per Targa. I jo, que vivia allà i soc d'allà, me'l mirava amb una admiració i ja està, és la meva coneixença, res més. Molt bé, moltes gràcies. Em toca a mi? Toca a tu. Bé, jo normalment no llegeixo, però avui sí que vull fer-ho perquè una mica avui és el final de la meva dedicació a Pedrolo, i això també ho vull deixar clar. És a dir, us diré molt poques coses, faré veure que us dic coses, però en realitat el que acabaré dient és que us passo el relleu i ja us espavilareu. Perquè el títol no té res d'enigmàtic, és que des del 73 fins ara són 46 anys de dedicació, més o menys, he fet altres coses, però de dedicació a Manuel de Pedrolo, i un també al final té la sensació de que s'està repetint, i avui molt probablement no faré més que repetir-me, però, en fi, ho faig a fi de bé, i potser també creient que aquestes coses que diré poden servir una mica com a base de totes les converses i participacions, ponències, digueu-li com vulgueu, que fareu les persones que a partir d'aquest moment començareu a treballar a Manuel de Pedrolo. Evidentment, abans que res, voldria agrair als amics Francesc i Montserrat que m'hagin ofert l'oportunitat d'obrir aquest simposi. Ja us ho he dit, no sé si sóc la persona més adient per fer-ho, però en tot cas, moltíssimes gràcies i ara sí, anem per feina. No és la primera vegada que es considera necessari apropar-nos a l'obra de Manuel de Pedrolo amb una mirada nova. Recordem que del 17 al 19 de desembre de 1990, quan tot just feia uns mesos que l'escriptor havia traspassat, ja es va celebrar a Lleida un simposi que duia per títol i que per tant ens proposava rellegir Pedrolo. Aleshores, la necessitat de rellegir Pedrolo era òbvia. La seva obra ja era tancada, s'havia editat pràcticament tota la seva producció i, teòricament, es podien constatar alguns aspectes que fins aleshores no havien estat tan evidents. Pedrolo havia patit al llarg de la seva vida molts problemes amb la censura i amb els editors, cosa que havia provocat un autèntic caos cronològic en les publicacions i, per tant, una recepció de la seva obra profundament equivocada. En aquest sentit, i em veig obligat a autocitar-me, en el meu llibre del 1973, Pedrolo perillós, i després el pròleg de la reedició que es va fer el 1991, ja vaig assajar d'oferir dues lectures de Pedrolo diferents de les que podia tenir el lector tant del 73 com del 91. Crec que avui seria útil començar amb algunes d'aquestes coses que apuntava el 73. Per exemple, el 1973, en l'esmentat llibre meu de Manuel de Pedrolo, es tractava per primera vegada el conjunt de l'obra pedroliana, evidentment la que havia escrit fins aquell moment, tant la publicada com la inèdita. I fent això, es modificava substancialment la percepció que es tenia de l'autor, atenent només el que s'havia editat fins aleshores, que era relativament poc. Aquesta seria una relectura que jo oferia al 73. Bé, interpretava també per primera vegada els contes i la narrativa curta de Manuel de Pedrolo com un microcosmos que avançava alguna de les formes i temàtiques que posteriorment l'autor va desenvolupar àmpliament en la novel·la. Sí. Ho faria, tot això no ho dic per tirar-me floretes, o sigui, els que em coneixeu ja ho sabeu, ho dic perquè crec que val la pena partir d'aquest principi. Sí, ho faria una nova lectura dels cicles, especialment del cicle Temps Obert, que no havia estat entès ni pels editors ni pels crítics, cosa que induïa els lectors a una completa confusió. D.
feia notar com incidia en l'opinió dels lectors i dels crítics el desordre cronològic de les publicacions de Pedrolo, un desordre que es produïa per raons diverses i no únicament per la censura, per bé que aquesta fos la causa principal. E. Intentava de posar en valor els gèneres en el conjunt de la producció de Pedrolo, així com la poesia i el teatre, que en el cas del teatre no havien estat suficientment explicats i que de fet no han estat explicats fins que el Guillem Jordi Graell s'hi ha dedicat. Pel que fa al teatre, per exemple, tot semblava dit, incloent l'obra del Pedrolo, en aquesta cosa multiforme que s'anomena el teatre de l'absurd. F. Mirava d'establir uns referents internacionals d'autors, de títols i de tendències que ens poguessin ajudar a entendre l'obra pedroliana. Fins aquí, el 1973. No s'han de menystenir mirades que abans del 1973 ens havien ajudat a entendre Pedrolo, i aquí hi ha una rastellera amb una nota de totes les aportacions anteriors al 1973, que no els llegiré perquè són moltes, però d'aquestes sí que vull remarcar la de Rafael Tàsis el 1954 i la de Maria Aurelia Campmany 1958, però n'hi ha més, moltes més. Tot i això, sembla evident que el 1973 jo proposava una lectura de Pedrolo diferent i més fidel a la realitat de la que tenia el lector i els crítics que únicament havien llegit el Pedrolo publicat. Per visualitzar encara més aquest decalatge entre la recepció de l'obra publicada i el que realment era l'obra, estic encara al 1973, vaig fer una comparació datant-la al 1959, que és una data que Joaquim Moles proposa com una data determinant en els estudis de la nostra literatura. Si ens traslladem al 1959, veurem que Pedrolo havia editat 9 obres de narrativa, 5 de les quals eren llibres de conte. De les 4 novel·les, 3 són més aviat curtes. Únicament una, Es vessa una sang fàcil, té un fet delictiu com a eix central, però sense arribar a ser pròpiament una novel·la policiaca. A Mr. Chase podeu sortir, es tracta el tema de Després de la mort, o si voleu, de l'home acarat a l'evidència de la seva pròpia mort, tal com ho havia fet Sartre a Wyclos, obra que Pedrolo assegura que no coneixia en escriure Mr. Chase. També hi ha una novel·la, Les finestres s'obren de nit, on s'utilitzen una multiplicitat de tècniques entre les quals predomina una marcada focalització múltiple i la barreja de gèneres narratius i de formes diferents, diàlegs, dietaris, monòlegs interior, càtedra, etc. Aquesta diversitat de tècniques, més una considerable diversitat de temes, alguns tractats amb un cert grau de distorsió absurdista, també el trobem en els llibres de contes, a moltes peces de les quals caldria relacionar potser amb el seu teatre. Per un bon lector del 1959, insisteixo, un bon lector del 1959, que conegués únicament l'obra pedroliana, l'obra publicada, Pedrolo era un escriptor que havia fet una versió més o menys lliure d'algun tema sartrià i que especialment es dedicava a la narració de novel·les curtes i de contes. Una altra característica aparent era que intentava conciliar les recerques formals i temàtiques de la literatura occidental del segle XX amb un cert gust per la lògica temporal i psicològica més pròpies del segle XIX. Però, tenint en compte el que Pedrolo havia escrit realment aleshores, fins aleshores, fins al 1959, fos inèdit o publicat, l'any 1959 el nostre autor era una cosa radicalment diferent. Havia escrit 23 novel·les i no 4, 13 de les quals són llargues i no curtes, i 9 llibres de contes i no pas 5. De les 23 novel·les, una és clarament policiaca, abans no n'hi havia cap, i 2 en tenen característiques, Es vessa una sang fàcil i 9 pams de terra. El tema de l'home acarat a la mort s'havia convertit en un tema central, ja que el tracta a 3 obres, Mr. Chase, Podeu sortir, Introducció a l'ombra i Entrada en blanc, a més de ser present d'una manera aclaparadora en una gran part dels seus llibres.
La multiplicitat de punts de vista des dels quals es pot veure la realitat, insinuada en l'obra publicada, s'havia convertit en essencial i apareix a novel·les d'envergadura com Cendra per Martina, entre d'altres obres majors, fins a l'extrem que es pot parlar d'una certa preferència de Pedrolo per la composició basada en els principis del collage. El pas del temps, estic per dir que el joc del temps amb el temps, un tema que esdevindrà central en el Pedrolo posterior, aquí es concreta en una novel·la realment considerable com és Balanç fins a la matinada. El més important, però, és l'agosarament i la llibertat de Pedrolo per tractar tot de temes que de cap de les maneres no eren habituals a la literatura catalana d'aleshores, ni a la publicada ni a la inèdita. D'una banda, el sexe. Amb llibres com Un amor fora ciutat, on l'homosexualitat és vista des de la complexitat i el respecte. De l'altra, la repressió política, l'exili i la tortura, temes en què es basa el seu primer cicle novel·lístic, La terra prohibida, que comprèn quatre novel·les, aleshores impossibles de publicar per la frontalitat, per la duresa en què descriu la situació dels drets humans a l'estat espanyol, a on ja hi som ara una altra vegada. No hi anem, sinó que ja hi som. Bé, el 1959, doncs, l'obra publicada eren quatre novel·les curtes, però l'obra escrita eren 10 novel·les curtes. La publicada eren 0 novel·les llargues, l'escrita eren 13 novel·les llargues. Una novel·la de fet delictiu, dues novel·les de fet delictiu, 0 novel·les policiaques, una novel·la policiaca, 5 reculls de contes, 9 reculls de contes, cap cicle novel·lístic, un cicle novel·lístic. Tendència a la narrativa curta, tendència a la narrativa llarga i a la construcció de cicles narratius. Tema social tractat amb un cert toc absurdista, tema social tractat molt directament. Poca sexualitat, esclat a la sexualitat. Poc humor, moltíssim humor. El Pedrolo editat, doncs, té tendència a la novel·la curta, amb els temes socials amb tractaments absurdistes, s'ocupa poc de la sexualitat, hi ha poca presència de l'humor i té una certa curiositat per l'amor. En canvi, el Pedrolo real, el Pedrolo escrit, té tendència a la narrativa llarga, al cicle novel·lístic, tracta els temes socials molt directament, s'ocupa abundament de la sexualitat, esclata l'humor, sobretot en una novel·la que és Cops de beca pesadena, i transforma l'amor en una qüestió central. Si féssim aquesta mateixa comparació entre els textos publicats i la producció real de Manuel de Pedrolo a finals dels anys 60, les diferències encara serien més contundents, més esturadores, i lògicament es podria dir el mateix el 1973 o bé a finals dels anys 70 i segurament també durant els anys 80. Però no vull entrar en detall, som en una reunió d'especialistes i de persones interessades en aquests temes i per tant estalviaré entrar-hi. En canvi, sí que em cal assenyalar una dada que em sembla que és rellevant. Teòricament, a mesura que Pedrolo avançava en la publicació de la seva obra i a mesura que quedaven menys inèdits al calaix, la tendència hauria de ser, sembla que hauria de ser, millorar la recepció que se'n tenia, en el sentit de construir una imatge de l'autor que fos el més propera possible a la coherència de la veritable evolució pedroliana que l'havia dut a incorporar determinats procediments i gèneres. Doncs no. No va ser així. Perquè el 1990, quan després del traspàs es va fer a Lleida el simpòsim Rellegir Pedrolo, em sembla que encara hi havia, com a mínim, quatre serioses dificultats que impedien de tenir una visió completa i fidel de l'autor. Segurament són més, però jo n'apunto quatre. A. En primer lloc, i degut a l'enorme quantitat de títols a llegir, el 1990, no era fàcil refer el procés real de la producció pedroliana. A Lleida es va intentar l'assumpció d'aquesta totalitat d'una manera plural, però no estic segur que el tema es tanqués prou bé. I, de fet, el 1990 ençà, encara ha dominat la idea de que allò que ha fet Pedrolo no s'acaba d'entendre. Continua sent una mica
com un galimaties. Segurament, segurament, perquè l'esforç que representa llegir aquestes 20 o 30.000 pàgines de Pedrolo per refer la lògica del seu procés és una cosa que d'una manera decent no es pot demanar a ningú. Segon punt. El 1990 era evident que no hi havia cap obra de Pedrolo que pogués assumir de manera clara la representativitat del bosc gairebé inabastable de la seva producció. Totes les bèsties de càrrega resulten encara massa críptica. El cicle del temps obert és massa complex i algunes obres importants en el seu moment, com per exemple Cendra per Martina o Balanç fins a la matinada, per només esmentar les que ja he citat, quedaven lluny. I vist tot el que Pedrolo havia escrit, tampoc no s'erigien com a significatives de la totalitat. Entre les obres de Pedrolo no hi ha Un mar de Blai Bonet, no hi ha El Bear de Villalonga, no hi ha La plaça del Diamant de Rodoreda, no hi ha Un lloc entre els morts de la Catmany i no hi ha La incerta glòria de Sales. Sí, també hem de tenir en compte la desgràcia que suposa la novel·la El mecanoscrit del segon origen. Editada el 1974, l'èxit majúscul del qual enterboleix i enterbolirà la percepció global de Manuel de Pedrolo. I l'últim punt, en última instància, des de mitjans dels anys 70, Pedrolo venia publicant articles a la premsa amb un contingut polític que era percebut per aquell oasi català com marcadament radical, tant des del punt de vista pancatalanista com des del punt de vista social i de classe, cosa que el 1990 ja s'havia erigit com un mur que, segons qui li impedia d'acceptar Pedrolo tal com realment era. Segurament hi hauria més aspectes a tenir en compte, però a manera de resum voldria reiterar el que vaig escriure el 1991 en la reedició del llibre que hem esmentat, que té un pròleg que era completament nou, i deia: al voltant de la imatge de Manuel de Pedrolo s'ha acumulat un seguit d'errors de gran transcendència que costarà de corregir. Des del punt de vista literari, el més greu ha estat deixar que es difongués la imatge d'un Pedrolo torrencial i irregular, moralitzador, apassionadament dedicat a la recerca formal més extrema i alhora hàbil coneixedor dels trucs que li permetien vestir una exitosa narrativa més convencional i fins i tot de gènere. Segons aquesta imatge, Pedrolo podia escriure igualment una novel·la, diguem-ne, realista i una altra de tipus textual, una novel·la policiaca o bé un cicle d'obres on el temps, l'espai i les entitats dels personatges sorgien d'una barreja de criteris trets de la ciència-ficció i alhora de la narrativa experimental. El projecte grandiós de Pedrolo, doncs, no respondria a la voluntat expressada per ell mateix de fer una, aquí parla Pedrolo, una exploració de la condició humana, de les seves limitacions, de les seves possibilitats, dels seus actes, per tal d'aclarir o d'ajudar a aclarir les nostres qualitats, els nostres defectes, l'ús que podem fer de l'existència. No pas en allò que té o pot tenir d'accessori, sinó allò que li és essencial. Aquí s'acaba la cita de Pedrolo i jo continuava. Respondria, doncs, semblava, a un simple deliri que en el fons li impedia de fer obres millors. Per fortuna, aquesta no era aleshores l'única lectura que es podia fer de Manuel de Pedrolo. N'hi havia una altra de més ajustada a la realitat i que permetia explicar tot Pedrolo i jo crec que permetia fondre allò que demanava l'Anna Maria, és a dir, la lectura del Pedrolo polític i la lectura del Pedrolo literari, no? I que permetia explicar tot Pedro. Efectivament, no es disposava d'una obra que encarnés i resumís la seva producció. No se'l podia veure en conjunt perquè era quantitativament massa gran i massa divers. Feia nosa el gran èxit del mecanoscrit, resultava incòmode des del punt de vista polític, però en canvi ja era evident que Pedrolo havia escrit des de la voluntat de fer-ho tot i per tant es podia adoptar la idea que la funció bàsica
de l'obra pedroliana era precisament esdevenir tota una literatura. Pedrolo volia utilitzar tots els gèneres, tractar tots els temes, provar totes les solucions formals i ho volia fer tot perquè estava convençut que així lluitava contra la dictadura que ens empresonava i ens empresona. La seva taula de treball era una trinxera, la màquina d'escriure era una arma, la diversitat era una estratègia i el sentit final del conjunt de la seva obra, segons la lògica que estic intentant explicar, era la demostració fefaent que tot allò era possible, que a la cultura catalana hi podia haver un teatre d'arrel absurdista, una poesia existencial, una narrativa textualista i una altra de característiques rurals, de gèneres diversos, profundament psicològica i un llarg, etc. Tenint en compte el context repressiu en què es produïa la cultura catalana, l'obra de Pedrolo s'erigia com un enorme, impressionant i inqüestionable expressió de llibertat que tanmateix, en segons quins moments, adoptava, i això és important, certes formes transaccionals si aquesta es li eren útils a l'autor. Aturem-nos un moment en aquest punt i per fer-ho em remeto al que ell mateix va comentar el 1973 en el llibre Pedrolo Perillós. Deia Pedrolo: el període franquista ha tingut la virtut de fer-me escriure obres com no les hauria pas escrites en un règim democràtic, deia Pedro. Si he dit pràcticament sempre allò que volia dir, no sempre ho he dit com ho volia dir, o sigui, d'una forma suficientment clara, entenedora, no sols per als iniciats o per a la gent que sap llegir entre línies, sinó per a qualsevol. Aquestes formes, ara ja no parla Pedro, aquestes formes no suficientment clares, diguem-ne el·líptiques, i que de vegades adopten aires absurdistes o jocs amb el temps, vehiculen escenes eròtiques o descripcions escatològiques, però també són l'al·legoria de situacions polítiques i socials aleshores impossibles de ser descrites d'una altra manera. Recordem que Xavier Fàbregas ja es va referir a aquesta dosi d'esoterisme en el teatre de Pedrolo el 1971, i que d'alguna manera, en alguna mesura, el teatre de Pedrolo tindria un aire absurd pel fet de no poder parlar clar i per tant l'absurd no seria substancial sinó circumstancial. Aquesta modulació formal en una part de l'obra pedroliana, fruit del context en què va viure i reconeguda per ell mateix com acabem de veure, ve a recordar-nos que Pedrolo i pràcticament tots els autors de la seva generació van escriure en català per salvar-nos els mots. Des d'una actitud de resistència, amb el propòsit que la literatura catalana no desaparegués, com una expressió més de la lluita contra la dictadura assassina, les conseqüències de la qual encara estem pagant avui. Més enllà de les qüestions polítiques, socials o de classe, el compromís d'aquests escriptors amb els quals podem estar d'acord o no, era, en primer lloc, ètic, després amb el país, després amb la llengua i amb el projecte de futur democràtic de l'Estat espanyol. Tot això s'havia estroncat pel cop d'estat feixista i pel desenllaç de la guerra del 1936. És evident que les motivacions profundes que duien Palau i Fabra a escriure són diferents de les raons de Manuel de Pedrolo, per exemple. Deixeu-m'ho dir d'una manera molt ràpida. L'un esdevé obra ell mateix en un procés de depuració i de destil·lació alquímic i, en canvi, l'altre ha de construir una diversitat de mons, tots ells complexos, amplis i que necessàriament han d'abastar fins a on es pugui la totalitat d'allò que és. En Pedrolo hi ha una voluntat explícita de fer crònica del seu temps, una crònica plural, que ja ho hem dit, s'expressa amb els màxims punts de vista possibles i on es tracten tots els temes imaginables amb solucions formals i de gèneres que aclaparen per la seva enorme diversitat. Pedrolo volia fer una mena de comèdia humana que tingués en compte tant les diverses tècniques narratives del segle XIX com les del segle XX i, si calia, n'inventava de noves,
quan li feien falta, tot utilitzant també els gèneres més diversos i associant la ciència a la literatura, fins al punt que, d'alguna manera, ho comentàvem abans d'entrar en aquesta sessió, el temps obert probablement pot ser llegit des d'algunes propostes científiques. Per tant, la voluntat de Pedrolo de fer crònica del seu temps la trobem tant a Cendra per Martina com a Joc Brut, com al Temps Obert, com a Hem posat les mans a la crònica, o també als Anònims, o Tot i No. L'actitud insubornable de Pedrolo de no cedir en la defensa de la dignitat i de la llibertat tan personals com col·lectives a què ens referim, una actitud compartida per tants creadors de diverses generacions i gràcies als quals avui som aquí parlant de literatura catalana en català i d'una literatura catalana molt diversa, mai no va ser abstracta. No era un brindis al sol. Sempre va ser essencial i arrelada en un sentit profundament existencial, allò que Sartre anomena fer la història. Cadascú de nosaltres no fem res més que història, la nostra història, però la història. De fet, i cal remarcar-ho, ni en les recerques formals més extremes de Pedrolo, per exemple, a Text Càncer, mai no es dona la, entre cometes, l'absència del món de què parla Lukács quan es refereix despectivament a les avantguardes. No hi ha mai absència del món en Pedrolo. El món hi és sempre. Tot això que diem, us prometo que ja acabo, tot això que diem i bàsicament l'evidència inqüestionable de la magnitud, el compromís i la complexitat de la seva obra, finalment havien convertit Pedrolo en imprescindible. El 1990 persistien els efectes de la recepció caòtica que hem esmentat, generada pel desordre cronològic de les edicions, una situació que es perllongà fins poc abans de la seva mort, i continuaven sent igualment operatives les altres circumstàncies a què ens hem referit. La dificultat de rellegir tot Pedrolo, la manca d'una o unes obres que fossin representatives, la llauna de l'èxit del mecanoscrit, la incomoditat política dels darrers anys, etc. etc. Tanmateix, el 1990 ja no es podien repetir les frivolitats que Joan Fuster havia escrit sobre Pedrolo a la literatura catalana contemporània 1971, que fan caure la cara de vergonya i que sembla mentida que les escrivís Joan Fuster. I calia admetre, amb Rafael Tasi, que estàvem parlant del novel·lista català més considerable d'aquest segle. Jo potser matisaria d'uns dels més. I amb Maria Aurelia Campmany, que Pedrolo tenia una obra tan extensa que ha ofegat, inquietat i molestat els normals comentaristes de la nostra lletra impresa. El 1990 ja no es podia obviar Pedrolo de cap de les maneres, perquè, entre altres coses, l'autor de la tetralogia La Terra Prohibida havia aconseguit plenament de crear en la societat catalana, almenys en els que llegien, allò que Sartre anomena una consciència de malheurès. I efectivament, d'aquest fet, de la creació d'una mala consciència, en deriva una perpètua, estic traduint, perpètua antagonisme amb les forces conservadores que alhora mantenen, que intenten mantenir l'equilibri que ell vol trencar. Seguint Sartre, i s'entendrà que parlant de Pedrolo citi especialment el Sartre de 1948, també hem d'admetre que això és exactament així, perquè és fals que l'autor influeixi sobre el lector. No parla de Pedrolo, Sartre, parla en general. És fals que l'autor influeixi en el lector. El que fa l'autor és només cridar en els lectors, estimular la seva llibertat per tal de que assumeixin l'obra d'una manera personal i individual i incondicional. Segons això, i parafrasejant Sartre, aquest Sartre de 1948, diria que nosaltres avui ja sabem clarament per a qui escrivia Pedrolo. No escrivia per als lectors universals. Pedrolo sabia que parlava als seus contemporanis, als seus compatriotes,
i sabia perfectament que entre els seus lectors i ell hi havia els mateixos cadàvers, que diria Sartre. D'aquí deriva una part considerable de la força de les seves propostes, encara que fossin al·lusives per mor de la censura. Ara, avui, aquest públic ja no existeix. Ha mort, s'ha evaporat, ha canviat, no existeix. I l'obra de Pedrolo, en la mesura que està tancada, que la coneixem i que ha estat admesa i santificada, tampoc ja no és el que era. L'obstacle contra el que es concretava la seva lluita per la llibertat tampoc no és el mateix, tot i que des de fa uns anys s'hi assembla, però no és el mateix. L'acte de llegir i la funció que té la literatura en la societat actual tampoc no són els que eren en vida de Pedrolo. Però l'obra existeix i hi ha lectors. Són uns lectors nous, amb uns valors i uns gustos diferents i que conformen una societat que té molt poc a veure amb la de Manuel de Pedrolo. Em direu que això passa sempre a totes les literatures i a tots els autors, i és veritat. Però el cas de Pedrolo té les particularitats que hem dit. Qui llegeix la Rodoreda llegeix unes obres concretes, les que siguin, i que li remeten de seguida a una imatge global. I el mateix passa amb Joan Sales, amb Blai Bonet, encara que només s'hagi llegit El mar. En canvi, el lector comú d'avui encara no té clar qui és Pedrolo, o bé té clar que Pedrolo és aquesta voluntat de fer tota una literatura, cosa que també pesa com una llosa, perquè aquesta tota literatura tampoc no la coneix. I potser, ho reitero, no es pot demanar a ningú que la conegui o que la llegeixi. Però el més important és que els cadàvers que hi ha entre l'obra de Pedrolo i els lectors d'avui no tenen res a veure. Res. Són cadàvers diferents. I què podem fer? Tot això per arribar a una pregunta que no té resposta. I què podem fer? Quina és la feina que tenim nosaltres com a suposats coneixedors de l'obra de Pedrolo? Hem d'establir un cànon Pedrolo? Jo vaig intentar de fer una antologia dels seus contes en la mesura que sempre he vist, els he vist com un microcosmos de tota la seva producció, i vam tenir poquíssims lectors. Va ser un fracàs esplendorós d'aquests que a mi m'agraden tant. No em vull allargassar. I deixeu-me que us ho digui amb tota la delicadesa del món i amb carinyo. Que no us deu poder dir carinyo en aquesta santa casa, amb carinyo. Ara us toca a vosaltres. És la vostra feina. S'ha treballat molt. Hi ha la indagació en la vida de Pedrolo, de la Maria Ginés i altres persones. L'assaig sobre el temps obert de l'Antoni Munné, els treballs sobre la narrativa curta de l'Anna Maria Moreno, la impecable aproximació al teatre que ha fet el Guillem Jordi Graells, etc. Malgrat això, i malgrat ser cert que a 100 anys del seu naixement Pedrolo ha esdevingut teòricament imprescindible, que ocupa un espai important en la història de la nostra literatura de postguerra, malgrat que s'hi reconeixen mèrits com haver contribuït a la relativa normalització dels gèneres, malgrat entendre per què va voler fer ell tot sol una literatura sencera, per què va carregar-se aquesta responsabilitat de les espatlles, la veritat és que en el context actual, amb els canvis que s'han produït, avui no sabem quina és la funció que té la narrativa o l'obra de Manuel de Pedrolo. I com que no sabem quina és la funció que té, difícilment podem determinar-ne el valor i potser també difícilment podem fer aquesta mica de cànon que ens permetés trobar una porta per on entrar-hi. Jo no tinc solucions, però deixeu-me que us ho digui com us he anunciat abans, que ara és qüestió vostra i que teniu molta feina per endavant. Moltes gràcies i que vagin molt bé aquestes sessions.
Gràcies infinites. Em sembla que és una aproximació de conjunt a l'obra pedroliana molt interessant, molt suggerent. Potser obre més preguntes que no pas dona respostes, però em sembla que era fet amb tota la seva intenció. I tot i que després, avui al final, hi ha una sessió de debat, tenint en compte que ens queden uns minuts, potser valdria la pena que us atrevíssiu i li féssiu alguna pregunta concreta d'aquest final tan obert que ha deixat, que és molt pedrolià, però, en fi, suscita realment, en fi, interrogants de tota mena. No sé si... Guillem Jordi, vigila, que et conec. No, només m'ha sobtat que... Que no sé si era per gravar-ho. Ara. No, quan has esmentat els quatre punts del per què l'obra de Pedrolo havia tingut les dificultats, etc, etc, m'ha sobtat que no, perquè te l'he sentit dir altres vegades, que no hi afegissis un cinquè, que és l'actitud d'allò que en diríem l'acadèmia, o més concretament determinada crítica i determinadament cert món dels estudis, o sigui, el populisme, per anar ràpids i concloure. I, per tant, i en conseqüència de la existència encara avui de generacions i generacions de muletes i submuletes, sobretot en el món acadèmic i en el món universitari, doncs no la paradoxa, però sinó la realitat, que Pedrolo tingui tan poca presència a nivell d'estudis, a nivell de tesis, a nivell de plans d'estudi, més igual, en el món universitari, sobretot, i en el món acadèmic o crític lligat a... Això demostra que em vaig estovant, que em faig gran. No, m'ha semblat que amb l'esment que feia irònica a Moles amb la data del 59 i amb l'esment del Joan Fuster quedava clar que... Però bueno, potser doncs, com que ho afegiré o ho deixaré una mica més clar perquè quan es publiqui, perquè és cert, és efectivament cert, que és un dels elements que també van impedir que Pedrolo, en fi, tingués una... Potser això, perdona, feia ara una mica de professora repel·lent. Potser els alumnes més joves no l'acaben d'entendre. No. Ho entenem? No. El que ha dit ell ho hem entès? Sí? Bueno, no, ara tampoc no els hem d'examinar, pobra caralla, que marxaran, que marxaran. Que marxaran i convé que es quedin. No, jo potser una mica per trencar el pessimisme potser que ha acabat amb això i... representant que la generació jove sóc uns quants mesos més jove que en Jordi i per tant ja puc recollir el repte, el mes que ve ja diré també ja us ho fareu, però ara encara em toca això. Jo diria, escolta, vols dir que Shakespeare quan fa la seva obra no també està intervenint en unes lluites de les dues roses i unes lluites d'això i també parla per al seu públic, però resulta que a partir d'aquí quan el públic aquell s'ha mort es recuperen unes coses i per tant jo per exemple diria totes les bèsties de càrrega o acte de violència els vells per dir-ho sense eufemismes i vincloc no, els vells en teníem totes les bèsties de càrrega la mare era Catalunya, l'acte de violència en domina era en Franco. Ara la gent que ja no sap què és Franco i en prou feina sap què és Catalunya potser pot llegir totes les bèsties de càrrega i de violència com llegeixen el Castell de Kafka i el Procés, una novel·la que parla senzillament d'unes persones racionals enfrontades a un món irracional que se'ls vol menjar. O sigui que diem, el que eren signes potser passen a ser símbols ara.
suggereixo. Sí, em sembla que ho dic, vull dir que sempre ha estat així. El que passa que no oblidis, Toni, que el pobre Shakespeare li va costar 150 anys després de la seva mort de ser una altra vegada mínimament llegit, o sigui que va passar un calvari més que considerable, perquè el Shakespeare que nosaltres tenim avui assumits va trigar bastant, o sigui, va trigar bastant. Bé, un dels objectius que pretenem els coordinadors d'aquest simposi és precisament trencar una mica els tòpics que envolten Pedrolo. I un dels tòpics és aquest de l'acadèmia. Perquè és cert que, bé, estic d'acord que en un moment determinat hi va haver certs representants de l'acadèmia que no van tenir prou en compte Pedrolo, però les coses també han canviat. Perquè els de l'acadèmia ens hem dedicat a estudiar la censura en Pedrolo, en el teatre de Pedrolo, en el teatre, en algunes novel·les de Pedrolo, hem muntat un simposi dedicat a Pedrolo i també programem Pedrolo en les nostres assignatures en la mesura que les circumstàncies ho permeten. És a dir, Pedrolo és present en algunes universitats. Per tant, això també és un tòpic que hauríem d'anar trencant, com molts altres tòpics que envolten Pedrolo, per oferir una lectura realment nova de la gent més jove, tot i que ja tenim una edat, però sí que aquest simposi voldríem que fos això. No sé què en penseu els que us ho mireu des d'una altra òptica. Allà sembla que hi ha Karl Marx. Sí, sí. No, jo exposo el que acabo de compartir amb en Jordi Mir i és una coincidència absoluta, és a dir, és lògic que hi hagi una visió crítica que pugui existir, però jo li dic, Jordi, oi que el centenari que estan celebrant ha tingut un ressò a premsa molt més superior al que ens podíem imaginar fa uns anys? I ell m'ha dit, et penso el mateix. Per tant, és la confirmació, ja que comencem aquest cicle, que el podem començar pessimistes, crítics o optimistes. Bueno, jo em poso en qualsevol dels tres llocs, però em sembla que un cert optimisme sí que podem tenir en el sentit del que acaba de dir el Francesc. Per nosaltres que venim d'abans, no sabíem, igual que ha passat amb Palau i Fabra, no sabíem si el ressò d'un centenari, quin to tindria. Jo crec que té un to alt. I per tant, si té un to alt, vol dir no perquè hi hagi aquí la comissària, sinó perquè hi ha una sensibilitat entorn a voler recuperar. Potser sí que hi ha aquest aspecte de que en aquest moment la literatura negra té el ressò que té i per tant ell és un antecedent clar i això ajuda, però també hi ha tota la visió crítica, ideològica de classe, ideològica de nació, totes les bèsties de càrrega, en fi, hi ha una quantitat de coses que permeten que avui sigui un autor compromès amb el seu temps i aquest compromís avui l'estem vivint, perquè quan no hi ha hagut més repressió que ara, que nosaltres la vam viure en el franquisme d'una determinada manera i no ens podíem imaginar la que estem vivint ara. Per tant, aquesta veu que reivindicava radicalment la llibertat avui torna a ser present. I per tant, jo diria que malgrat aquest pessimisme, és viu. Potser més viu que altres, que potser la perfecció formal i literària sigui superior, però aquest compromís que tu deies, Jordi, amb la societat, amb ell és claríssim. I suposo que per això avui l'estem celebrant molt més del que en Jordi Mir i jo amb comentari veu baixa podíem imaginar i suposo que molts de vosaltres. Sí, és evident, però saps què passa, Àlex? Que quan és el teu aniversari, durant unes hores, sembla que tothom t'estima. I al cap d'aquestes hores t'adones que no t'estima ningú. I per tant, jo voldria no confondre les coses, és a dir, ara estem doncs això, amb l'any Pedrolo i com que l'Anna Maria ho està fent bé i l'institució de les lletres ho recolza perquè el del 155 sembla que ho permet i no sé què, doncs és estupendo i me n'alegro molt i està molt bé que es faci. I és veritat que tanmateix hi ha estudis universitaris i hi ha tesis, i és veritat. Però jo continuo opinant que un cop ha passat els regals i el moment de la festa de l'aniversari, ens tornarem a trobar amb que aquestes 20.000 o no sé quants milers de pàgines de Pedrolo continuen sent un enigma i que cal trobar un desllorigador per saber-lo llegir adequadament i per poder-lo integrar en la crònica, diguéssim, en la història, en la vida acadèmica, com sigui, més enllà dels tòpics, perquè aquestes retrets que fèiem o aquests comentaris que fèiem de
una certa acadèmia en un moment determinat es poden reproduir en el futur. Vull dir, l'acadèmia, per definició, és una llauna, és un cementiri. I aleshores, home, els morts els enterres d'una manera o els enterres d'una altra. I això, fins i tot els que formeu clarament part del món acadèmic ho sabeu, diguéssim, no? Perquè és una rectificació constant, és a dir, constantment has d'estar veient fins a on allò ho has enterrat bé o malament, no? I per tant, bueno, ara hi ha una voluntat, com hi era el 1990 també, de revisar-lo, i jo me'n felicito i tal. Jo només intentava dir que queda molta feina, perquè hi ha unes parets, hi ha unes barreres, hi ha unes dificultats que han anat variant al llarg del temps, però que encara hi són, encara n'hi ha unes quantes, i tant de bo que aquest simposi serveixi per esvair-les i que trobem la manera de fer una lectura nova de Pedrolo que ens digui clic, ja el tenim, i que passi això que passa amb aquests noms que he esmentat. O sigui, ara podem parlar del Blai Bonet sense llegir-lo. Hi ha molts que ho fan. No? Si voleu us dic noms. O sigui, no, és que és veritat. Hi ha molts que parlen de Brossa sense haver-lo llegit i sense entendre'l, però podem parlar-ne i amb una certa fiabilitat. I del mateix passa de la Rodoreda i del no sé què, del no sé què. Per què? Perquè s'ha trobat, per les raons que sigui, la capacitat de fer una petita síntesi que no és equivocada. No és completa, però no és equivocada. I això amb Pedrolo no passa. Estaria bé que passés, segurament que sí, m'agradaria molt que es trobés, però ja dic que ara és feina vostra. Bueno, jo no vull allargar, que tenim tot el dia moltes gràcies i em quedaré tot el dia amb vosaltres i si puc demà. Ah. Sí, molt breu, aprofito que m'han passat el micro. No sé si una d'aquestes solucions, o bé, ho plantejo com un repte que podem tenir com a lectors, sobretot els lectors, per exemple, doncs jo vaig començar la carrera el 2002 i en aquell moment accedir a les obres de Pedrolo era bastant complicat si no era a través d'una biblioteca. Llavors, segurament, al marge de l'efemèride del centenari, que suposa una presència constant de l'autor homenatjat a les llibreries, penso que un dels problemes que segurament incideix en aquest aspecte de no poder fer una lectura de conjunt des de la perspectiva actual és la manca d'un accés a unes obres completes de Pedrolo. Encara que hi puguin haver inèdits o encara que hi puguin haver obres menors o desconegudes, la possibilitat de poder tenir una seqüenciació de l'obra pedroliana en format actual i accessible al gran públic és una de les grans mancances que penso dificulta aquesta recepció actual i contemporània de Pedrolo, més enllà de l'encasellament que jo penso que és volgut i buscat d'encasellar-lo en la literatura de gènere, en la novel·la negra, en la novel·la en el mecano escrit, etc., que són les obres que menys problemes comporten per a, diguéssim, qui ha establert el cànon en els últims anys, no? Sí, bueno, suposo que les editorials no estan per la labor d'editar tot Pedrolo i potser tampoc cal, no sé. No sé si a lo millor es podria fer unes edicions digitals, no ho sé. Però el que sí que voldria comentar és que ara porta feina, però pots llegir Pedrolo a les biblioteques, però pots llegir Pedrolo tal com s'ha de llegir, des del principi fins al final, passant per totes les etapes que va passar ell. Fins a l'any 90 això no es podia fer, perquè havies d'anar al carrer Calvet a que ell et deixés el seu original per llegir-lo. Per tant, home, alguna cosa s'ha avançat. Però no crec que hi hagi cap editorial que estigui. Es va editar les narracions curtes, es va editar el seu teatre, però la resta està per editar i és molt difícil editar 20.000 pàgines. Rocío, una altra paraula demanada? La Rocío. Hi ha una altra. Sí. A veure, jo es voldria parlar com a docent, sobretot els que
o universitaris que esteu fent la carrera, perquè em sembla, a mi em sembla que fa por llegir Pedrolo. Jo, per exemple, al meu institut soc l'única del Departament de Català que llegeixo Pedrolo. Es fa el mecanoscrit a segon de l'ESO, és clar que són nanos encara potser una mica joves, no? Però jo aquest any m'he atrevit a batxillerat a fer el joc brut, a fer l'inspector fatart, és a dir, a llegir altres coses, a llegir contes, i sembla que fa por, sembla. O que fins i tot et diuen, uf, és que això ja és molt, molt antic, perdona, estem fent literatura catalana, no? Una matèria. És clar, és que em fa gràcia perquè posem lectures obligatòries trimestralment d'autors fins i tot estrangers, quan tenim autors realment importants, valuosíssims, per treballar, i moltes vegades, doncs, ai, mira, és que és massa feina, o no sé, no sé quin és el problema, no? Llavors penso que vosaltres, com a filòlegs, si realment el dia de demà us dediqueu a l'ensenyament, crec que la vostra passió us hauria de portar a portar aquests textos a les aules, crec, i perdre aquesta por. Jo em miren una mica raro, no? A l'institut em miren així, com dient, aquesta és la rara, però escolteu, jo estic feliç i contenta de dur-ho a terme i crec que és el granet de sorra de cadascú el que ha de fer que en un futur doncs potser es facin reedicions, es facin adaptacions, per exemple, en lectura fàcil per a alumnes amb necessitats especials o, no sé, un munt de coses que es podrien fer. També alhora crec estudis especialitzats. Jo no tinc el doctorat, però alguna vegada m'agradaria potser fer-lo, si arribo, perquè l'edat també... Però hi penso en aquest Pedrolo, no? És un tema que a mi penso que algun dia m'agradaria aprofundir, no? I crec que sobretot el missatge és per vosaltres. Eh? Jo estic al mig de vosaltres, Jordi, al mig de vosaltres i d'ells, no? I no sé, crec que es pot fer perfectament, que es pot fer. I almenys jo crec que confio que es farà. Tant de bo. Un moment. Hola. No, només un moment. A veure, és que jo crec que, clar, Pedrolo està immens, que aquí, amb tot el que hem plantejat, són molts fronts que tenim oberts, no? Molts fronts diferents. Jo estic d'acord amb el Francesc, que han canviat una mica les coses, afortunadament. Costa, a l'acadèmia van canviant lentament, però sí que han canviat una mica i precisament aquest simposi i l'altre que es farà a la UB han de servir com a detonant perquè canviïn definitivament i en aquest front d'alguna manera hi hauríem de poder incloure'l en tots els programes universitaris i incentivar les tesis, els treballs de recerca, etc. sobre Pedrolo i crec que una part del front estaria cobert. Després, tornar-lo a introduir a la secundària a partir d'altres lectures que no siguin el mecanoscrit em sembla imprescindible. Però clar, aquesta por que diu la Rocío està vinculada, crec jo, a tots aquests tòpics dels quals tu parlaves. No? Tothom té molta por d'enfrontar-se amb una obra tan ingent, tothom té por de no saber per on això que tu dius, no, per on agafar-la. I jo crec que hi ha molts reductes on treballar, molts reductes diferents. I és evident que la publicació de les obres completes seria una ajuda inestimable, però també penso que podem agrair que arran de l'any sortiran tants títols. Això és bastant insòlid perquè hi ha anys centenaris d'aquests que després no es reedita cap cosa de l'autor en qüestió. Aquí ja en tenim gairebé 20 i moltes que sortiran reeditades, més els estudis, més les actes que puguin sortir d'aquests simposis, i etc. Jo crec que és una manera de començar a treballar-lo, però que si ens el plantegem com una cosa global encara estem lluny de poder-ho fer, que encara necessitem anar pas per pas espigolant en cada un dels aspectes, penso jo. Però també penso que anem per bon camí i que, tot i que jo sempre reivindico el Pedrolo més literari, el Pedrolo ideològic, el Pedrolo lluitador per la llibertat, avui en dia és d'una vigència tan absoluta que ha revifat molt i que això segurament ens pot ajudar a tornar-lo a posar en el discurs obert. No? Sí, però estic d'acord totalment. Però tenim una tendència en aquest país a convertir els autors en una cosa pintoresca. El cas del Brossa és emblemàtic. És a dir, hem convertit el Brossa en un senyor que li agraden els striptease i les serpentines i que va fent màgia. I res més. És clar, això fa pànic. O sigui, però l'hem convertit en això. Aleshores, a mi em faria molta por que ara convertíssim el manual de Pedrolo en el líder espiritual de la CUP.
No, no, cuidado, a mi també, eh? A mi també, per això he dit el que he dit. Cuidado, és a dir, perquè els seus valors... Sí, estic completament d'acord. Són nosaltres, diguéssim, sí, també. Sí, eh? Completament, o sigui, d'acord. Sí. Per tant, ara també estic d'acord que sí, home, que s'ha avançat molt i que estem en un bon camí i que hi ha... Però també hem d'assumir que hi ha molts autors que cauen en el camí. I això ho hem d'assumir, ho hem de tenir present com una possibilitat. Ja veurem. És a dir, hem de fer tots els esforços per desfer tots els mals entesos que fins ara ens han dificultat apropar-nos a Pedrolo. I aquest simposi és un intent d'això. Per tant, ens traiem tots aquests mals entesos i anem a intentar llegir-lo, no, no, potser no cal llegir-lo tot, però anem a intentar llegir-lo i a veure què passa. Però també hem d'assumir la possibilitat que entre el lector d'avui i la proposta que ell ens fa no hi hagi feeling. Que la funció que tenia l'obra de Pedrolo hagi variat tant en relació al moment actual que senzillament no hi hagi connexió. Això podria passar. La qual cosa no invalida que més endavant es tornés a reconnectar. Eh? Vull dir que això no, no passa res, però això també seria una possibilitat. És a dir, que de cara a rellegir-lo i a mirar de trobar, doncs, això, un punt de vista nou, que jo crec que hem d'assumir també el risc aquest. És a dir, hem de tenir també present la possibilitat de que avui les propostes de Pedrolo no tinguin el seu públic. Això també és una cosa, perquè si prescindim d'això donarem per suposat que Pedrolo és un autor ja consagrat, universal, que s'ha de ser llegit i que qui no es llegeix és que són tontos. I això tampoc no val, és a dir, com a premissa, diguéssim. Eh? Per tant, hem de no sé si m'explico. Eh? Per tant, hem de anar nets en aquesta relectura de Manuel de Pedrolo. Hola, bon dia. Jo volia trencar una llança a favor de Pedrolo didàctic. Com ha dit la companya, jo també soc professora de secundària. El 18 de maig us informo que hi haurà una sessió pedagògica al Castell de Conca Vella on posarem en comú propostes didàctiques que fem des de la secundària i també des del món universitari. De fet, el màster de secundària de la UB també s'està treballant en Pedrolo. La banalització que dius de la serpentina d'Ambrosa també fa por, tens raó, també que el món de la secundària, el món de la primària, el món universitari, passi això. Però jo crec que hem de ser optimistes. Pedrolo, malgrat que semblava pessimista, era optimista, crec, perquè si no, no hauria fet tot el que va fer i intentar burlar la censura i presentar com més obres millor i reciclar títols i tirar endavant, d'acord? Per tant, jo crec que sí que també el que has dit de les obres, que ara surten totes i que el teu aniversari es recorda un dia, però jo poso l'èmfasi en els alumnes que tenim aquí, en els seus ulls que estan brillant, en les lectures que faran, i crec que el futur, doncs, serà positiu. No sé, diguem innocent, però jo penso que sí, que tenim aquí un planter. És que quan he entrat i us he vist a tots, dic, molt bé, fantàstic, perquè, no sé, crec que hem de tenir esperança i tirar endavant. I ja està, només era això, perdó. Gràcies. Molt bé, doncs tirem endavant. Moltes gràcies. Fem una pausa. En aquest simposi em sap greu, però no hi ha cafès pagats, no hi ha dinars pagats. El cafè ens l'hem de pagar altres. Si algú té mandra de sortir fora o el que sigui, al fons hi ha una màquina que és bastant bo. Gràcies. A les 12. En primer lloc, aquí a la meva esquerra, parlarà l'Antoni Moner Jordà. L'Antoni Moner Jordà és un escriptor que és tan destacat per la seva faceta de narrador, novel·lista i altres facetes de la narrativa. Té una vintena llarga de títols i també és molt destacat per la seva dilatada tasca de redactor a Serra d'Or, revista on ell, conjuntament amb altres col·laboradors, han difós i han defensat al llarg de molts i molts anys l'obra de Manuel de Pedrolo. I en Manuel de Pedrolo comparteix la seva afició per la ciència-ficció. En la ciència-ficció, doncs, l'Antoni Moner ha publicat
diversos títols, com La paciència del mar, Poso el compte quilòmetres a zero i altres, que no vull ser doncs, exhaustiu. I justament amb aquesta faceta ell va comissariar la mostra Pedrolo Ciència-Ficció fa 3 anys, penso, i de tota la tasca de divulgació de Pedrolo jo només volia destacar aquí l'assaig Temps obert de Manuel de Pedrolo entre les dues cultures del 95 i just, ja n'ha parlat abans el Jordi Coca, aquest macrocicle novel·lístic o que ens diràs tu de Manuel de Pedrolo serà el centre de la seva intervenció, que es titula justament Temps obert i més coses. Endavant. Moltes gràcies. Jo també, com ha fet en Coca, ho porto escrit per cenyir-me una mica el temps, i no, ja després a la part publicada llegireu més coses. Com ha dit en Jordi Coca al principi, la seva intervenció, que ha dit allò que els autors que passen a la història de la literatura passen normalment amb una etiqueta, allò, Espriu és l'autor de la Pell de Brau, Rodoreda és l'autora de Passar el Diamant i Villalonga és l'autor de Bearn. A vegades perquè, allò, el cas de Villalonga diria perquè és la bona, I però llavors en molts casos cal això. Llavors també just no fa gaire, prop d'aquí, a Camp Moritz, a la Cervesia Moritz, amb el professor Víctor Martínez Gil, precisament ell també m'ho comentava, que em deia, doncs, realment els autors necessiten una etiqueta. I, per tant, com que tant en Jordi Coca com en Víctor Martínez Gil en saben, jo faig cas dels que saben, i el que intentaré és que, o que m'agradaria és que Pedrolo passés, o col·laborar una mica, fer que Pedrolo passés com l'autor de Temps obert. És una etiqueta que penso que, sens dubte, satisfaria Pedrolo. A més d'una ocasió, ell havia manifestat que Temps obert era la seva obra més important. A la solapa del primer volum, de quan es va publicar Temps obert, el 1968, les tres primeres novel·les, l'editorial Lavínia, a la solapa s'afirma Temps obert és, sense gaires dubtes, l'obra més important de Manuel de Pedrolo. Llavors hi ha tot un manifest d'intencions literàries i acaba dient com diu l'autor. O sigui que realment era Pedrolo qui ho deia, no l'editor de Lavínia. I també quan el 1973 en Jordi Coca fa el llibre aquest de Pedrolo Perillós, també li pregunta, diu, creus Pedrolo que Temps obert és la teva obra més important? I Pedrolo respon ben clarament, diu, jo diria que sí. Per tant, no sóc ningú per contradir-lo. Entre els assistents a aquest simposi sembla que no caldria recordar que és Temps obert. O sigui, ja n'ha parlat en Coca, tot s'ha llegit, però com que per altres indicis, que ja veurem al final, sembla que no és tant de domini públic com convindria, doncs permeteu-me que faci una petita descripció del Temps obert. Temps obert, hi ha un primer llibre que es compost de 9 novel·les i totes parteixen d'una situació inicial comuna. Com diu Pedrolo, en Jordi Coca, en el llibre, diu, mira, hi ha una situació original comuna, per tant, a totes les novel·les del primer llibre, les quals cobreixen, si fa no fa, el mateix període de temps. Una família formada pel pare, la mare i els 3 fills, en Daniel, un germà més gran i una germana més petita, el nucli familiar no canvia mai i els Bastida, en començar, sempre viuen al mateix lloc. Una situació que presenta el seu moment conflictiu en plena guerra, quan hi ha un bombardeig. Els afecta o no els afecta? I si els afecta, qui es mor? El pare, la mare, tots dos, o els germans? I si no els afecta, quines seran les conseqüències, un cop acabada la guerra, de les petites activitats polítiques del pare? Anirà a la presó? No hi anirà? Potser s'exiliarà? O encara s'exiliarà tota la família? Tot això compta, i molt. La família Bastida no serà la mateixa que hauria estat normalment si falten alguns d'aquests membres, sobretot si aquests membres són el pare o la mare o tots dos. Tampoc no serà ben bé la mateixa si arran del bombardeig canvia de barri, on faran altres amistats i rebran altres influències. O si el pare mor a la presó i la mare es dedica, per exemple, a fer estraper-lo. I en Daniel encara serà diferent si, havent perdut el pare i la mare, passa a viure amb familiars,
a ciutat o al camp. És de cadascuna d'aquestes situacions possibles que arranca cada una de les 9 novel·les del llibre primer. Totes 9 novel·les, per tant, cadascuna amb la seva alternativa de la vida d'en Dalló Bastida i la descripció de l'entorn en què es mou, juntes formen un bloc únic, inseparable, que dona sentit al projecte. Com explica també Pedrolo, es produeix una mena de salt qualitatiu que situa l'obra en l'irreal. No s'hi proposen mons alternatius, cadascun dels quals podria tenir una realitat en una dimensió diferent, sinó accions alternatives que es desenvolupen al mateix temps en un sol món, en aquesta única societat nostra. I si totes plegades no poden ser reals, en Daniel Bastida no pot ser alhora farmacèutic i escriptor, tampoc no pot ser cap d'elles en particular, la que escollim, la que ens agradi més, pues que això destruiria la naturalesa del llibre, suprimiria un món insuprimible. Després, les novel·les 10 i 11, que pertanyen al llibre segon, mantenen i amplien l'estructura. Pedrolo també ho explica en el llibre. Diu, en cadascuna d'aquestes branques o possibilitats determinades per la primera situació conflictiva, hi ha altres moments crítics, d'aquells que, com se sol dir, poden torçar el destí d'un home. Constitueixen, doncs, la segona situació conflictiva i són, per tant, l'origen del camí que emprèn cada cop en Daniel, ja determinat, d'altra banda, com hem vist, pel camí que ha seguit fins aleshores, en el llibre primer. Si en un camí amb Eva la primera novel·la és escriptor, ho serà igualment a les novel·les 10 i 11, que parteixen de quan escriu. En aquest llibre, Un camí amb Eva, en Daniel es presenta el Premi Joan Martorell i no el guanya. Això pot no tenir cap conseqüència. Un petit disgust que se supera i prou. És el que passa a Un camí amb Eva. Però també pot tenir conseqüència si, pel fet d'aquest disgust, la seva cosina Gabriela, amb la qual conviu, li permet de dormir amb ella, com el noi sempre ha tingut ganes de fer. I si li ho permet, pot passar o bé que ella s'avingui a continuar o que es penedeixi de la seva feblesa d'aquella nit. Cartes a John Street, la novel·la desena, desenvolupa la primera d'aquestes possibilitats. Conjectures de Daniel Bastida, la segona. Aquestes dues novel·les també s'exclouen, de la mateixa manera que les altres 8 novel·les del llibre primer ens havien anul·lat la possibilitat d'un Daniel Bastida escriptor. Pedrolo va interrompre el seu projecte, però ja podem entendre que aquest llibre segon hauria estat compost de 18 novel·les, partint per parelles de cada situació conflictiva de les 9 del llibre primer. I un llibre tercer hauria estat format per les continuacions de les novel·les del llibre primer, les 8, perquè a la segona en Dalló Bastida moria, per tant no hauria tingut continuació. A la conversa amb en Jordi Coca, Pedrolo la cobrava fins a un llibre cinquè, però no calia anar tan enllà. Ni era possible fer-ho en vida d'un novel·lista. Els llibres escrits i publicats són suficients per mostrar-nos la grandesa de l'obra, un dels cicles literaris més importants que s'han plantejat mai. I aquí convé reconèixer Jordi Coca el mèrit d'haver forçat Pedrolo a explicar totes aquestes possibilitats, que si no no les sabríem, i també haver-nos dibuixat uns esquemes gràfics que il·lustren aquest arbre que es va ramificant indefinidament. Naturalment, perquè l'obra pugui ser entesa, cal un projecte editorial que evidenciï que es tracta d'una obra única. Temps obert només pot ser entès, llegit de cap a cap i pel mateix ordre en què va ser escrit. No és una sèrie de llibres, sinó un cicle unitari, una sola peça, una, en paraules de Pedrolo, una totalitat novel·lística vestida de tal manera, d'una manera tan peculiar, que va destruint la realitat a mesura que la crea. I això no passa al nivell de cada novel·la particular, és el conjunt que ho realitza. I és aquí, en aquesta obra, on assoleix la creació altra i singular que assenyala un trencament de totes les normes corrents i acceptades. El realisme de cada part desemboca en el, diguem-ne, irrealisme d'un total impossible. I això, el fet que malgrat l'aparença realista de temps obert dinamita la literatura realista, és el que feia opinar el professor Víctor Martínez Gil a la convenció
la CatCon, la primera convenció catalana de ciència-ficció que es va fer el novembre passat a Vilanova, que per ell Temps obert era una obra de ciència-ficció. Ja ho veurem després en relació amb una altra obra que per mi no ho és. Aquest any del centenari doncs semblava que era el moment d'emprendre aquesta edició que hauria fet justícia a Pedrolo i a la seva obra més important. Un sol volum de més de 2.500 pàgines seria poc a menors, però s'hauria pogut fer en quatre volums. La primera sortida de Temps obert, a l'editorial Lavínia, van sortir les tres primeres novel·les. Doncs s'haurien pogut fer dos volums més de les altres tres i les altres tres, les nou del llibre primer, i un altre volum a les dues del llibre segon. Això amb un pròleg una mica orientador no costava pas tant gaire. I, però l'editorial no ho ha volgut fer. Jordi Coca ho va proposar que fessin una reedició de Temps obert, que fa 62, es publica des d'uns ulls de dona, perquè és un llibre més aviat feminista, llavors es ven sol, publica alguna altra cosa sola, però destrueix aquest concepte que hauria de defensar. Per tant, realment, per mi només queda lamentar una ocasió perduda i que quedi aquí com a denúncia, el que deia Pedrolo, que cal queixar-se de tot encara que no serveixi de res. Doncs la queixa ha quedat feta. I més coses, dèiem. Aparentment, Temps obert, alhora que obre un camí, el recorre de cap a cap i, tot i que el cicle resulta inevitablement inconclús, també el tanca. Però posteriorment, altres escriptors, o sigui, per tant, semblava que Temps obert, l'estructura de Temps obert només servia per Temps obert. Però posteriorment, altres escriptors, conscientment o inconscientment, també l'han seguit, cadascú a la seva manera. Així, amb les nostres lletres, en català, obres com Figures de Calidoscopi, de Ramon Solsona, i Com una vella cançó, i Kabul i Berlín, a l'últim segon, de Joan Mas i Vives, segueixen aquest esquema. En una ressenya als marges, Josep Lluís Badal esmentava directament el tribut de Figures de Calidoscopi a Temps obert, i deia, la novel·la, Figures de Calidoscopi de Solsona, es vesteix entorn de dos eixos complementaris. D'una banda, un eix temporal obert que forniria el tema de l'obra, a partir del qual la trama es multiplica en un seguit de possibilitats vitals de la protagonista, Isabel Corbella, no excloents entre elles, en tant que volen mantenir el seu valor de potencialitat. És el temps obert que Pedrolo proposava en el seu cicle, necessàriament inacabat, del mateix nom, i que en mans de Solsona esdevé menys mastodòntic i ambiciós i es concreta més en un cert sentiment determinat de la vida, el temps. La protagonista només s'inscriu en un temps real a les primeres pàgines de la novel·la, amb 16 anys, quan reflexiona davant el mirall sobre l'etapa que acaba de tancar i juga de cara al balcó obert amb el seu futur, voluntàriament o paradoxalment fent girar un calidoscopi davant dels ulls, en una imatge molt ben trobada. A partir d'aquí, i fins al colofó final que reprèn la rosa dels vents, del tub màgic, es despleguen diverses possibilitats de vida de la protagonista, el trencall dels 40 anys. És el gruix de la novel·la. La novel·la, de fet, feta de les novel·les diferents d'un mateix personatge en un mateix espai i temps, i que tanmateix no s'exclouen. És a dir, Figures de Calidoscopi és una especulació sobre els 7 futurs possibles que s'obren a una noia de 16 anys que ha acabat el 6è curs de batxillerat i així sent que ha tancat un capítol de la seva vida. I rumia sobre el futur. L'obra, doncs, pensa ella aquests futurs que podria fer. Si fes això, em passaria això, si fes això, em passaria això altre. L'obra, doncs, és arrelada en un present real i es mou en el camp especulatiu d'uns futurs hipotètics que tots plegats configuren la totalitat de la novel·la. Però, essent futurs hipotètics, imaginats des d'un únic present, en cap cas no rebenta el concepte de literatura realista, com sí que feia Pedrolo. D'altra banda, Joan Mas i Vives, responent a una entrevista recent a Serra d'Or sobre la seva obra literària, parlava de dues novel·les seves, Com una vella cançó i Kabul i Berlín a l'últim segon, i explicava en Mas. Sí, de fet, les dues primeres en algun moment anaren plegades, però finalment se separaren. La idea consistia a presentar tres personatges que en el fons eren el mateix, o ho haurien pogut ser
si les circumstàncies no els haguessin derivat cap a una banda o cap a una altra. Hi ha un esportista, un militar i un periodista a la segona. I com una vella cançó, la primera, també hi ha un freelance. La vida t'adreça cap a una direcció o cap a una altra d'una manera relativament gratuïta, però podries convertir-te en una persona totalment diferent si un fet concret hagués succeït d'una altra manera. El primer projecte novel·lístic anava lligat a la meva experiència biogràfica i pensava que jo, en un moment determinat, podria haver estat perfectament militar, perquè mon pare era guàrdia civil. En un altre moment també vaig somiar ser esportista i finalment hi ha la qüestió de l'escriptura que ha marcat la meva vida. Per tant, tot partia d'una premissa que es bifurcà en tres obres centrades, en dues obres centrades en un món contemporani que adquireix més força a Kabul i Berlín. I, en canvi, el primer volum hi guanya més rellevància les memòries personals. O sigui que, tot i atenent el concepte especulatiu de temps obert, en el sentit que diferents circumstàncies obren diferents possibilitats, aquí senzillament se'ns presenten personatges diferents per a les opcions diferents. Joan Mas el que fa és representa tres amics jovenets, llavors el periodista quan és gran entrevista els altres dos i un s'ha fet periodista, un s'ha fet esportista, l'altre s'ha fet militar. Però potser tenen més interès dues traduccions recents. La primera és el cas de Solenoide, de Mircea Cantarescu, una novel·la del 2015 traduïda al 2017. L'autor és un dels més prestigiosos escriptors romanesos. Es va iniciar a la societat literària a partir de l'impacte de la lectura del seu poema Cadera, la caiguda, un poema quilomètric de 50 pàgines que l'últim any d'institut el va llegir abans d'entrar a la universitat. I va ser un gran èxit i a partir d'aquí es va dedicar a escriure, no li va fer cas. Però Solenoide planteja la hipòtesi que la lectura hagués estat un fracàs i ell hauria estat un obscur mestre d'escola d'un suburbi de Bucarest. Pot fer pensar el cas de les possibles alternatives d'en Mas i Vives, però encara més en la situació conflictiva d'un camí amb Eva, en què en Daniel es presenta un premi literari i no el guanya. També un fracàs literari. Cantarescu vesteix la seva novel·la clarament com una obra de ciència-ficció, situada en un Bucarest alternatiu, amb un museu extraterrestre, figures inanimades que prenen vida, una visita al país dels àlcars subcutanis, edificis muntats damunt de solenoides, són això, uns electroimants, que al final permeten que la ciutat es desenganyi de la gravetat i se'n vagi volant. I raona que cada moment de la vida és una elecció o tal vegada un cop de vent que ens empeny en una direcció o en una altra. La línia de la vida real es concreta de mica en mica, es fossilitza i adquireix coherència, però també ho fa la volubilitat del destí, perquè de les vides que hauríem pogut viure, que s'haurien pogut deslliurar, ara i a des de la guanyadora, en resten unes línies de punts espectrals. Són creodes, transicions de fase quàntica, translúcides i fascinants com els brots tendres que vegeten dins un hivernacle. Ara parpellejo i la meva vida es ramifica, i si no hagués parpellejat ja seria una altra. Com més va, més allunyat del que ha parpellejat. Al cap d'una aventura que haurà durat tota una vida, jo i els meus miliards de jos ens retrobarem. Cap excel·lirà per sobre dels altres, però cadascun haurà tingut al seu voltant un món tan concret com aquell que anomeno realitat. Uns mons infinits engendrats per les eleccions i els accidents de la meva vida, tots són iguals de concrets i de vertaders. És a dir, per Cantarescu, cada opció de vida genera un univers paral·lel, que entra amb la teoria quàntica dels universos paral·lels. Per exemple, diu, aquell vespre terrorífic del cenacle de la Lluna, el cenacle de la Lluna és el cenacle aquest on va llegir el seu poema de la caiguda, diu, no només la línia de la meva vida es va bifurcar, això ho explica el jo mestre, que havia fracassat, es va bifurcar com una soca amb dues branques enormes que es tornen a bifurcar fins a l'infinit amb milers de branques, recobrint tota la regió del real. A més, va obrir una esquerda al món sencer, una mitosi còsmica, una fissió universal que va resultar en dues realitats que al principi només tenien diferències infinitesimals i després van fer cada cop més alienes l'una de l'altra a mesura que el temps passava. No sé quin aspecte té avui el seu món, malgrat que potser
no ens en separa més que una membrana infinitament prima. El jo alternatiu, l'univers alternatiu que es vesteix amb l'aparició del mestre d'escola que va donar la literatura, aquest cantaresco literari, no exclou l'original, en el seu cas. Diu, quan penso que hauria pogut ser i que potser ho sóc en un altre món, que potser està separat amb una simple pel·lícula impenetrable del nostre món, un entre els milers d'escriptors, un manobre de la literatura, atrapat dins la teranyina de l'orgull i les intrigues del món literari, o sigui, el cartaresco mestre d'escola es pixa amb el cartaresco escriptor. Solenoide, doncs, tot i les analogies en temps obert, presenta una única alternativa, i és a l'autor mateix i a la seva ciutat. I com explica Xavier Montoliu Pauli a l'epíleg, quan l'acabava d'escriure, Mircea Cantarescu va declarar que havia viscut una altra vida en aquesta obra, que algú havia escrit, perquè aquest nou volum és, de fet, el relat d'un bessó virtual. Qui diu jo en aquest llibre és, doncs, un Mircea Cantarescu alternatiu, un jo, el del professor, que hauria pogut ser i que no ha estat. En canvi, des del punt de vista d'aquest professor, el jo, Mircea Cantarescu, de la realitat, l'escriptor, hauria pogut ser però no ha estat, tal com demostra el diari del professor del relat, que el diari del professor és la novel·la que llegim. I d'altra banda, la mateixa editorial que hauria pogut editar i no editat els volums de temps obert de Pedrolo, va publicar l'any passat les 896 pàgines, i no va trobar que fos cap excés, de la novel·la 4321 de Paul Auster. D'entrada, 4321 de Paul Auster planteja una idea molt semblant al temps obert de Pedrolo. Són quatre opcions en la vida d'Archie Ferguson. Fins i tot, a l'inici comú, el besavi, el primer a emigrar als Estats Units, l'antecedent de l'Archie Ferguson, el qui per atzar ha inventat el cognom familiar, és un jueu emigrat als Estats Units i que es diu un altre nom, però quan li pregunten com es diu, no se'n recorda, li havien dit que es digui Rockefeller, perquè diu que es vesteix molt a Amèrica, però no se'n recorda i diu no me'n recordo, però diu en llidix, i no me'n recordo en llidix, sona com Ferguson. I llavors li posen Ferguson, no? Doncs en un, aquest troba feina de guardià d'una fàbrica i el maten amb un atracament. Això, curiosament, és el mateix que li passa al protagonista de Viure a l'intempèrie, que és el precedent del temps obert, la novel·la que hi ha dues opcions de vida que fa Pedrolo. Així, a 4321, el mateix Archie Ferguson, nascut a Nova Jersey el 3 de març de 1947, amb un pare venedor d'electrodomèstics en una botiga amb els seus dos germans i la mare treballant en un estudi de fotografia, que més endavant adquireix, en el cas 1, el germà del pare, sempre la situació alternativa és que el pare té la botiga amb els dos germans i aquesta botiga canvia el seu destí. En el cas 1, el germà gran del pare el roba. El pare no el denuncia, però continua el negoci sol, s'engega fora els germans, s'entén bé amb el fill, la mare tira endavant amb la fotografia i la tia materna influeix amb les lectures del noi. El pare de l'Archie 2 se li crema la botiga, i amb els diners de la indemnització ajuda els germans que s'estableixin pel seu compte i construeix un complex de pistes de tennis i material esportiu. I l'àvia materna del noi l'ensenya de llegir i a 10 anys el noi ja publica a l'escola el primer diari. En el cas de l'Archie 3, el germà tarambara del pare crema la botiga per cobrar l'assegurança. El pare, que s'havia quedat dins la botiga per evitar l'incendi i mor cremat, i amb els diners de l'assegurança, més la venda de la casa i de l'estudi de fotografia de la mare, se'n van a viure a Manhattan i el noi estudia en escoles privades. Sí, ja vaig bé, sí. I en l'opció 4, el pare compra als germans la seva part del negoci, esdevé un comerciant pròsper, la mare deixa el negoci de fotografia, se'n va a una casa més gran, el marit de la tia, escriptor, inicia el noi en la literatura i al final el noi se'n va a París on escriu la novel·la 4321 sobre els seus jocs alternatius. Com en el cas del temps obert, les diferents parts són també una crònica realista de l'època, vista des d'alternatives complementàries i simultànies. Sabem la mort de Kennedy, sabem totes les revoltes universitàries del 68, etc. Però a diferència de temps obert, 4321 ens mostra que tot plegat era un artifici literari, escrit per l'Archie 4.
no planteja realitats alternatives excloents com Pedrolo, ni tan sols universos paral·lels de ciència-ficció com Cantaresco. És només un llibre especulatiu sobre quatre nois, que són idèntics però diferents a la novel·la. Diu, quatre nois amb els mateixos pares, amb els mateixos cossos i amb el mateix material genètic, però cadascú vivia en una casa diferent, en una ciutat diferent. Ai, 5 minuts quedaven. Bé, tiro ja, això ja ho llegireu quan es publiqui. Quan es va presentar entre nosaltres la traducció de Paul Auster, a cap ressenyador, ni cap entrevistador, ni cap locutor no va fer esment de Temps Obert. I el primer que se'n va escandalitzar va ser Joaquim Carbó, primer amb una, amb el Núvol i després un article a Llengua Nacional. Diu, han tingut la sort de rebre la visita del gran Paul Auster, circumstància que han aprofitat les pàgines literàries dels mitjans per treure'l, però cap ha dit que hi ha un precedent molt ambiciós en la novel·la de Pedrolo. També Lluís Baulenes, el diari Ara, també deia, fixem-nos en la novel·la de Paul Auster, feia veure que Temps Obert, també això. O sigui, les més coses, doncs, són Solsona, el fantasieig, el Mas, no explícit, Cantaresco, amb un univers alternatiu, i Auster, amb l'especulació literària. Cap tan atrevit com Pedrolo, que destrueix la realitat a força de descripció realista. Totes són molt interessants, tots són valuosos, però com deia aquell, però Pedrolo més. Potser és hora que se sàpiga. I val a dir que, no, això m'ho salto també, bé, acabo només que diu, en un univers, sí, en un univers paral·lel i alternatiu, com a cobra solenoide, Temps Obert de Manuel de Pedrolo seria una obra mundialment coneguda. I doncs els crítics de Romania i dels Estats Units i fins i tot els catalans s'haurien referit a Temps Obert a l'hora de tractar aquestes obres que poc o molt circulen pel mateix deixant. No desesperem que algun dia sigui així i mentrestant no deixem d'empènyer en aquest sentit. Pedrolo, doncs, hauria de ser conegut i caracteritzat com l'autor de Temps Obert. Si els que poden i ho haurien de fer no compleixen la comesa de mostrar així la seva obra, només ens queda lamentar que hagin deixat passar, que hagin deixat passar l'oportunitat d'aquest centenari. Algú va proposar, quan van dir que no, de fer una subscripció popular per editar els quatre volums. No sé quina és la solució. També com en Coca, que també ens ha deixat amb intrigues, doncs jo deixaria això, que el poble respongui amén. Només sé que si volem que, com fora desitjable, Temps Obert sigui traduït i divulgat, conegut i estudiat en altres àmbits culturals, hem de començar per fer-ho aquí. Potser que els que ho han de fer, que s'hi posin. Ho deixaria aquí. Sí. Moltes gràcies. Seguirem a la taula amb la intervenció d'Helena Masalles. Helena Masalles és magíster de literatura catalana de l'UAB, és catedràtic a l'Institut Joan Oró de Lleida i ella ha destacat pels seus estudis sobre l'obra de Joan Oliver en general. Jo recordo, per exemple, els estudis sobre la faceta teatral, sobre Vallrobat especialment, però on ha destacat especialment és en la poesia de l'autor, és a dir, la poesia de Pere IV, de la qual és una de les grans especialistes. I seguint doncs, aquest fil, ens oferirà tot seguit la seva incursió sobre la faceta poètica de Manuel de Pedrolo, potser una de les poc conegudes, ara ens ho diràs, de la producció literària de l'escriptor de l'Aranyó. La seva intervenció es titula El cor porta una selva com la teva, la poesia de Pedrolo. Pues vale. Moltes gràcies, Jordi. Bueno, gràcies als organitzadors, al Francesc, per haver-me la poesia del Pedrolo. I gràcies a vosaltres per ser aquí. Se sent si me poso així? Sí, no? Vale. Bé, jo el que us proposo és una lectura de la poesia de Pedrolo. Veieu que us he passat uns fulls perquè puguem fer la lectura conjuntament i anirem veient primer el Pedrolo més cívic, després veurem el Pedrolo que s'ocupa més, s'interroga sobre la condició humana. Després veurem també com parla de la seva història personal, la poesia que també se centra en la seva poètica i en la seva idea del que ha de ser la poesia i què és el que busca ell en la poesia, i acabarem amb la poesia eròtica.
i fent com una petita valoració. Doncs tot això en mitja hora. A mi durarà 35 minuts. Bueno, ja he donat permís al Francesc, m'ha dit que sí. Vale. Pues, si us sembla, bé, jo també la pregunta que ens fèiem i que ens estem fent tots és quina vigència pot tenir Pedrolo, no? Avui en dia. Jo penso que sí que en té. I bé, anem a fer la prova del cotó, no? anem a llegir la seva poesia entre tots i a veure què us sembla. I a veure si penseu que és una poesia per al segle XXI i si ens pot ser útil, sobretot en aquests temps tan remoguts que ens estan tocant, que ens toca de viure. I si us sembla, comencem amb el poema Res més, que pertany al llibre Arreu on valguin les paraules dels homes, publicat al 75 però escrit al 66. Res més. S'han apropiat la terra, però no allò que crema. La brasa on fermenten les roques, les deus, i la flama amb què el foc sempre amenaça. S'enduran, si voleu, allò que van fer, i no és nostre, perquè 5 continents continuen comptant diners i béns explotables. I nosaltres no som així, sinó el llamp, més terrible i mai captiu, i també el cor tranquil, que sap que tot és etern, mentre dura. I dura un amor, pot ser tendre i petit, l'amor ara oculta l'ombra dels vells murs, sota els arbres despullats de l'hivern, i prop del riu on les parelles s'abracen. Aquest amor on som immensos i invencibles, mentre ningú no ens allarga les mans. Bé, ja veieu, el poema és a la dècada dels 60, però és que sembla escrit per al 2018. No sé, jo quan el llegia, és que anava fent tot de paral·lelismes. S'han apropiat de la nostra terra, s'han emportat allò que van fer, fa molts anys que s'ho emporten. Però el poema ens encoratja a veure la immanència del poble, no? La flama, les seves fortaleses, aquest amor immens, invencible, i que espera, pacient, el moment de manifestar-se com el llamp, mai captiu. I vés a saber si algú, finalment, no ens allargarà les mans. Què us sembla? És d'aquells poemes per penjar a la porta de la nevera, ai, quan vulguem alimentar el nostre coratge i el nostre determini, anar allà i rellegir-lo. També podria funcionar com a octavetes, i repartir-lo entre la gent de bé. Bueno, de fet, la poesia de Pedrolo ja ha funcionat en aquest format. Recordo que el 88 es va utilitzar el poema Límits a favor de la Núria Cadenes. Sí. I servia com a campanya, ho han utilitzat l'eslògan que era l'últim vers del poema Límits de Pedrolo, radicalment la llibertat. I què em diu d'aquest altre titulat Amor final, també del mateix recull? Diu, és allò que diríem de rabiosa actualitat. Amor final. En algun lloc han bastit una presó, ara plena. Però els captius vellen i dormen amb nosaltres. Allí, darrere els barrots, també és nostra la terra. I ho són les parets on s'aixeca un acte de notari, diàriament refeta amb ditades de sang. I nostres són els botxins, car un jorn els donarem la pau d'una tomba humida vora la mar que han cobejat. I temps a venir, pols de la nostra pols, ennegriran els peus dels nostres fills i xisclaran sota la roda del carro. Així per sempre i sense record, creixeran també amb l'espiga, vinguts amb les mans buides i germans de tots els morts. Seran el nostre pa de cada dia. I em trobo increïble. És fantàstica aquesta apropiació que fa dels botxins, que acaben esdevenint pols de la nostra pols per créixer amb l'espiga i convertir-se en el pa nostre de cada dia. Jo ho trobo al·lucinant. I és un dels aspectes que més m'impressiona de la poesia de Pedrolo és la confiança que hi ha en la terra, potser perquè era de la Segarra, la qual té la capacitat de transmutar la mort en vida i mantenir així el cicle vital. És un motiu que reapareix al llarg de molts poemes, de molts llibres de Pedrolo. Per exemple, torna a aparèixer simplement Sobre la terra, que el va escriure als 50 i el van publicar al 83. En aquest llarg poema s'alternen dues veus que passen en un mateix espai però en temps diferents. Un és el temps de la guerra i per tant el de la mort, i l'altre és el temps de la vida. La força renovadora de la natura de la primera veu ens assegura la continuïtat de la vida i transforma en terra els morts, els grans indiferents, els grans oblidats als quals Pedrolo dedica aquesta obra. Anem a veure uns fragments. Un de la primera veu que diu
Des de sempre, el pagès conrea la terra i l'estima i la sembra i grana el blat. I ve un dia, cada any, de collita i sota el sol sega el pagès. Mentre la segona veu, que tipogràficament està entre cometes, recorda el cor, el seu odi i damunt la terra o en l'entranya d'aquests camps adolorits, els nostres morts cultiven messes, cultiven tan dòcils futures collites. La poesia de Pedrolo té aquesta capacitat de recordar-nos la nostra intrahistòria, la història escrita per la gent de peu, la gent de bé, la més soterrada i oblidada, com un substrat inconscient, però no per això menys real i amb unes conseqüències evidents, directes, sobre el nostre present. Reprenem una altra vegada arreu on valguin les paraules dels homes. Ara llegirem L'espera al tossal, que és un altre homenatge als nostres morts de la guerra. L'espera al tossal. 126 morts esperen que passin 30 anys i prescrigui un temps de quarantena dalt del tossal anònim que balejaren mausers, canons, armes txeques, pistoles nacionals, Messerschmitts i Savoies. Mig món que s'estrenava com el noi a la fira i feia sang on ara reposen els cranis, les dents escampades entre còdols pujats del riu proper, els fèmurs amics de roselles, les vèrtebres que cap cor no sorolleja, però llepa el vent que empolsa el campanar de la parròquia amb la cendra lenta d'aquells que van morir instantàniament sense saber que el sojorn entre flors i a l'arrel superficial de l'herba mansoia tindria tantes nits i tants dies i la pluja, la neu, el sol, prop de l'antiga trinxera enrunada, els absoldria amb un perdó fàcil i la condemna vindria dels homes que abocaven la metralla. La terra, la natura, transmuta, regenera, perdona i els éssers humans encara n'hem d'aprendre, i molt. Pedrolo ens incita a recuperar el poder d'escriure la nostra història, el poema, no hem acabat, també d'arreu on valguin les paraules dels homes. En llegim un fragment. La història és llarga i petita, però ha deixat una empremta en la sorra que les dones respecten i nosaltres mesurem amb afany de grandeses de qui fou i tingué. I expoliat enterra una a un s'avara en el fang del present, que no és nostre i se'ns escapa, perquè les portes tanquen massa bé i cal saltar-les o esbotjar-les de nit quan dormen els guàrdies i vetlla un escamot armat de papers irrisible. Ens hi allistarem perquè la sang torni a completar la missió que li fou confiada i l'exili es colgui com la porta que Sir Wally descobrirà, vençuda però finalment incorporada amb nom propi a la història. Hem vist fins ara, sobretot arreu on valguin les paraules els homes, el Pedrolo més cívic, que reivindica la reconstrucció del país sense oblidar el passat i des de la denúncia de la situació present, opressiva, i a partir, tot això, aquesta reconstrucció fa a partir del coratge i dels valors com la llibertat o l'amor i formulada amb símbols com la terra, la flama, la llar, la sang. Podríem pensar que aquest Pedrolo compromès amb el país és fruit de la conjuntura de la poesia realista dels 60, i potser sigui així. Però el més curiós del cas és que aquest Pedrolo el trobem ja als Tentacles, escrit el 1945, que és el seu primer llibre. La qual cosa ens fa qüestionar el fet que s'adscrigui només a la poètica realista el contingut compromès amb el context històric i social, que amb Pedrolo, i amb d'altres poetes també, és clar, pot ser expressat des de diverses estètiques. Fixem-nos en el darrer poema que tanca el llibre Els Tentacles, a mode de síntesi que es titula Contribució a l'ordre humà. En llegirem alguns fragments. Contribució a l'ordre humà. La policia i l'exèrcit creuen en el desordre de les formacions i tots els governs del món arrangleren els ciutadans, perquè aplaudeixin el discurs, la llei, sota les banderes, on els llavis besen baves i ditades solemnes. Jo m'absento de maneres estranyes. De vegades m'enfilo a la punta d'un punt i des de dalt contemplo les is, que perden rigidesa i guanyen volum. Diguem que es treuen la cotilla. Altres cops, a remol de tentacions malsanes, cerco la meva cara en el brancam dels arbres, en els ulls d'una bèstia ferotge, en l'etern marasme de la pedra durable o en la galta arrugada d'un nadó, i sempre la hi trobo. És pitjor quan m'enverino de poesia i em tanco a la cambra carnissera on les imatges creixen com un fetge, on el sostre davalla o sent l'aire al meu grat i on tots els profetes van perdre la llengua.
Només els guardians de l'ordre creuen en el desordre i passen de llarg davant la poesia, l'amor. I a les casernes i presons es veuen els noms que signen receptes de pau amb els dits llords. Oh, ciutadans, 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 ciutadans que els feu la tasca tan planera. L'alternativa a aquest ordre oficial és la contribució de la poesia a l'ordre humà, com resa el títol del poema. I així, Els tentacles és un llibre ple d'imatges desbordants, més enllà del sentit racional, en l'òrbita de Rimbaud i l'autre món, que cobren sentit precisament per la força del llenguatge, que acaba imposant el seu propi ordre. La paraula esdevé per ella mateixa significant i significat, creadora d'un univers textual i autònom, autònom en ell mateix, dins de la tradició simbolista. O per dir-ho en mots de Pedrolo, tot referint-se a Mallarmé, però extrapolaves a la seva poètica, capaç de reduir, diguem, l'univers a la paraula. Això ho recollia al teu llibre, Jordi. Com explicita en un vers d'aquest llibre, dels tentacles, la fauna és verbal. El vessant irracional de la poesia de Pedrolo, que hem comentat anteriorment, està relacionat amb una concepció de la poesia com a via iniciàtica al misteri i al desconegut, i amb l'impacte estètic que això desvella. Com explica el mateix Pedrolo, diu en una carta, una altra condició necessària perquè es produeixi l'emoció estètica en sembla ser, reflexió feta, la de la inintel·ligibilitat del text llegit o de l'obra contemplada. Només allò que és inintel·ligible és capaç de buidar-nos. Allò que entenc és incapaç de transformar-me. Pot interessar-me, però això ja és una altra cosa. Puc seguir trobant-ho ell, però tampoc no és el mateix. La paraula, com acabem de veure al poema, esdevé també refugi i consol enmig de la grisa realitat de la postguerra i de l'exili interior. Recordeu que deia, jo m'absento de maneres estranyes, de vegades m'enfilo a la punta d'un punt i des de dalt contemplo les llis, o quan diu, m'enverino de poesia i em tanco a la cambra carnissera on les imatges creixen com un fetge. La salvació vindrà per la literatura, com confessa Pedrolo en una nota poètica del 68. Diu, durant anys sencers van llegir-ne molta de poesia. Què hi cercava? Potser, en part, una desintoxicació del viure diari, estret i repel·lent en molts aspectes. La poesia era una de les poques coses que em reconciliaven amb l'existència i no és estrany que després d'uns anys d'inactivitat o d'escassa activitat m'hi precipités febrosament. Per tot plegat, i per dir-ho amb les seves paraules, Pedrolo entén la poesia com l'única via de revelació del propi ésser, del propi fer, del propi expressar-se, l'acte ensems més pròxim a la creació absoluta. I així, com no podia ser d'altra manera, hi ha també un Pedrolo que s'explora i que intenta comprendre's i entendre la condició humana a través de la poesia. I ho farà des de diverses aproximacions, perquè l'home, com explicava Pedrolo, és un especulador, un experimentador al que interessa eixamplar fronteres i les eixampla cada cop que intenta una experiència. A ESS en el món, bueno, la data és 49, però va ser publicat als 50, el primer llibre publicat, i ESS per a la mort, que és una continuació, i aboca, com diu ell, són paraules de Pedrolo ara, tota la meva amargor, tot el meu desencís. Pretenia que fos una mena de denúncia de la condició humana, i ho fa des del vessant existencial, perquè, i tornen a ser seves les paraules, la poesia del nostre temps, tan cenyida a l'home i als seus problemes, no sabria passar-se d'un subsol metafísic que la informa com a pes a seu. La mort és el tema central d'aquests dos llibres i un dels leitmotivs més recurrents, no només de la seva poesia, sinó tota la seva obra en general, com molt bé ha destacat Jordi Arbonès. Diu Jordi Arbonès, el problema de la mort és tan vital per a Manuel de Pedrolo com el problema de l'existència, i a mesura que tracta de trobar un sentit a la vida, malda, ensems per trobar un sentit a la mort. Si per una banda s'allunya de vers els orígens, de l'altra mira de penetrar el misteri que s'amaga darrere el mur de la mort. Així doncs, vida i mort són les dues cares d'una mateixa moneda. Vas carnal i sepulcral, l'origen i el final. Llegim un altre fragment de ser en el món. Diu, hi ha quelcom, una memòria de terra que puixant s'afirma en els vivents i els sol·licita. Un sentir-se dins del viu, un ser inert que també pesa i lentament ens arrabassa. La mort, només la mort és la terra promesa. Al llarg de ser en el món, assistim a un procés d'essencialització i de despullament a la recerca de l'ésser que culmina l'últim poema del recull en el silenci i en la solitud de la mort, però també de la poesia. Que qui sap si, malgrat que l'home és promès a la terra,
a l'humus, a l'origen del seu nom, home humus. És una via cap a l'eternitat. Per això, el jo es dirigeix a l'inert des de l'infància, cantant com fan els poetes. Anem a llegir aquest darrer poema d'aquest llibre. Diu, l'amor et demana un silenci que viu, cultivares, un silenci expectant que el teu verb contenia quan el mot que estimaves prolongava un vibrar, l'exigència d'una forma futura que encara no sabies. Sol, sempre sol davant del teu últim poema, sol per mereixer-lo, car la mort no és igual per a l'adult que la creu l'enemic que s'enganya, per al poeta que es dona sencer aquest canvi, per a la verge que profana el seu plor, no el sublima. Tindràs la teva mort. Com un lent conquistar-te, te'n feres capaç i en les hores més falses del món et sentires con or d'un saber-se eternal. Solament que la glòria et fugia, parrac, que ocultava el teu poder d'enlairar-te a la mort. Usa'l i trenca la imatge que un dia forjares. Sigues nu com el vas que unes mans ompliran d'un líquid insegur, sinó que ets promès a la gleda i tu ho saps i en l'inert t'hi reconeixes des de la infància i anares cantant com fan els poetes. Perquè la possibilitat d'escapar-se de la mort és una de les motivacions de la seva necessitat d'escriure, com veiem en el següent poema de Ser per a la mort, amb el motiu de la poesia que aspira a la immortalitat, comparada amb el solc, el versus, del qual deriva el mot vers. Anem a llegir un fragment. Solc a solc, el camperol humil i vers a vers, l'altívol poeta, treballen. Cada afany ens conhorta d'un no sé, d'un futur, d'un ser futur i rar. En el solc i en el vers perseguim un estat on la mort en renega, on durà d'aquest pas, d'aquest fer, del ser viu que per sempre es voldria, ben visible a la llum del mirall. El motiu de la mort, inesgotable, es reprèn avisat de trànsit, escrit entre el 52 i el 54, de forma més concreta i personal i vinculat a la història familiar. Així, per exemple, al poema Punt i a part, trobem l'ubi sunt a propòsit dels morts familiars i la necessitat d'assumir l'herència generacional per construir el present. Fa el poema. Torna, et recorden les veus dolces de la llar. Vine i contempla'm el teu esguard crescut. Què fou de tots aquells que van viure amb tu? Vine, vine de nou i enterra'ls per sempre. I a la mort hi ha el record de la mare morta i dels seus consells. La mare li aconsellava. Quan siguis gran, guarda una mica de cor que te'l prengui la mort, que és una amiga. Però la mare es moria i jo no sé res del seu cor. Si en tenia, què em faràs, amiga, si ets amiga, tu, mort? El retorn al passat personal apuntat, avisat de trànsit, s'amplia a sonda del temps, escrit el 1955, tal com reclamaven les veus de la Casa Vella del poema Punt i a part que acabem de llegir. El retorn a l'origen, a la terra que havíem vist en els poemes sobre la història col·lectiva, el retrobem també en la història personal. Llegim-ne un fragment. Ara o més tard, un límit em retorna a l'origen, als dits d'una mare enterrada, al cor d'una terra de sol. Aquest retorn al passat, als orígens, és imprescindible per al coneixement del jo actual. Com hem apuntat abans, la poesia és una via d'exploració que revela la part més pregona i subconscient del jo, el qual es manifesta múltiple i proteiforme. Soc el que soc i uns quants més, explica el jo poètic al text introductori de Reixes a través, escrit entre el 44 i el 52. La poesia té la capacitat de mostrar aquests éssers subterranis, folls de la meva sang, segons Pedrolo, que es lliuren un instant durant l'escriptura. Sentint com Pedrolo ho explica. Diu, en aquests moments misteriosos de la gestació d'un poema, els tinc més a prop, els comprenc més bé. I ara ja des, el temps d'un llampec, se'm lliuren, sinó que aquesta possessió no dura mai. Si durava, no seria poeta, no em caldria ser-ho. Al capdavall, irreductibles, m'obliguen a una cacera sense esperança. El propi acte creatiu, lligat a allò desconegut inconscient que es lliura en un moment d'esclat, és de motiu literari, com podem veure el poema Un dia diré. Diu, res, perquè dir-ho és ben poc, no em farà entendre el pes inexorable d'una rara presència que lentament remoc per sentir-me menys sol,
per sentir-me palpable. Quelcom es vol fer veu i crema llargament colgat en el meu cor, el pou inconquistable. També trobem el combat personal amb els favors d'una divina presència, probablement l'àngel simbòlic. El serpent interior, símbol d'una revelació sobtada de l'inconscient. La poesia és un camí per transcendir les limitacions, les reixes a través de les quals el cel és blau i immens. La via més irracional, onírica i surrealista, amb influències d'autors com Henri Michaux, que va traduir, o Rimbaud, que també va traduir, és la que se segueix a dimensions mentals. Un llibre de prosa poètica on el jo líric es presenta com un boig que viu en unes altres dimensions mentals. El poema El creador, de la primera part, Tuixex, s'erigeix en el demiurg de la realitat, creada des del seu pensament. Un pensament fecund, diu, com les dones perfectament vaginals, d'una feminitat immensa i tentacular que omplia l'univers a l'hora de les copulacions, fins a arribar a l'orgasme d'un zero. Anem a llegir un fragment del creador. Diu, pels racons del meu cervell, perseguia aquest zero multicolor i seminal, aquesta sorpresa d'un zero que unia i separava, en el qual era possible d'inserir-se com en una vulva. I el món es filtrava ràpidament a través de la meva pell. La meva pròpia carn m'abandonava, però incorporada a l'exterior, retornava, confosa, barrejada amb aquell eixam ejaculatori que m'anava emplenant, que envaïa i inundava el meu cervell amb una comprensió generosa i frenètica. Uau, això és la comunió amb el cosmos, amb el zero cosmic que conté tot, i que permetrà crear tot allò que existia i moltes altres coses que abans no existien, i la comprensió absoluta de tot. El pensament genera la realitat, i per tant, canviant el pensament, la realitat canvia. Aquest és el punt de partida d'una via espiritual d'autoconeixement i d'interiorització que comporta el reconeixement dels propis monstres i fantasmes, de les pròpies ombres, l'esforç de comprensió dels objectes i de l'ésser humà, la identificació i l'alteritat respecte de l'altre i fins i tot respecte d'un mateix. La nit és l'espai propici per al misteri, la metamorfosi i la clarividència, per aventurar-se en les profunditats de la inconsciència amb total llibertat i escriure quelcom que volia ser dit i que mai no m'hauria atrevit a exterioritzar, quelcom que potser ni sabia que arrelaven les pregoneses del meu ésser i que ara ha brollat com un alliberament. En definitiva, la nit és l'espai per a la creació. Fins i tot el jo líric esdevé nit i vident a menjar-se la nit. Anem a llegir un fragment de menjar-se la nit. Jo era la nit, m'havia menjat la nit i ara la sentia créixer i fermentar en el meu ventre. Era ple de nit, saturat de nit, m'identificava en un mot. Jo era la nit. Sobtadament, comprenia tots els misteris que m'havien turmentat, que tan difícil havien fet la meva infància, la meva adolescència llarga i aguditzada com una malaltia venària. Aquest concepte del poeta com a visionari, que ens remet a Rimbaud o al Baudelaire de les correspondències i tan cara al postsimbolisme, s'explicita a La ciutat. Llegim aquest fragment. Diu La ciutat. Jo, poeta sobretot, si bé sovint disgustat de la poesia, penso en una altra dimensió, diguem-ne espiritual, i en parlaré a la meva manera. No cal que ens sorprenguem. Aquesta mirada de visionari que algun cop, i més modestament que no voldríem, colpeja el poeta, és capaç de fer-nos descobrir, entre la boira del viure diari, tot de relacions insospitades i no sempre prou clares per al mateix visionari. El motiu de la metamorfosi és l'eix vertebrador de la segona part del llibre, Anna. La prosa poètica esdevé més lírica, per descriure les diverses transformacions d'Anna. A la darrera, moment eròtic, s'assoleix la unitat essencial amb la fusió del masculí i del femení, que trobàvem al primer recull, al primer poema del recull, el creador, el que hem llegit abans. Com assenyala Joan Ortiz, que és l'estudiós de la seva poesia, es tanca així un trajecte circular simbolitzat pel palíndrom del títol. La mateixa voluntat d'autoconeixement la retrobem a Roba Bruta, una prosa poètica de títol metafòric que al·ludeix als pòsits morbosos assolats al fons d'un mar interior, d'un jo líric, aquest absurd vivent de 30 anys que acaba confessant la impossibilitat d'un autoconeixement complet. Diu a Roba Bruta, la veritat és que mai no em podré posar en ordre, que mai no em podré esbrinar i continuaré sent, per sempre, el meu propi desconegut. Però tot d'una, comprenc moltes més coses, moltes més coses que no em proposava. Ha estat un segon i ara ja ha passat. La cacera poètica continua, amb l'afany de revelar la salva del cor, el pou inconquistable, ni que sigui un instant,
Com en recordava Pedrolo, tinc la sospita que l'home és una mena de pou sense fons i que sempre, per molt que ens endinsem, quedarà un residu inassolible que només la intuïció del poeta ens permetrà de pressentir. Així doncs, malgrat el desordre, la confusió i la inefabilitat del cor, el poeta, rebel, assaja d'intuir-lo reixes a través. L'aventura del descobriment personal es fa en relació amb el tu, d'aquí el reconeixement en l'alteritat. El cor porta una salva com la teva. De fet, molts dels poemes estan adreçats a un tu, a un nosaltres, i mostren el seu compromís amb l'ésser humà i amb els catalans. El mot selva del vers que he triat per a la xerrada també remet a l'abundància i a la varietat de formes expressives que utilitza Pedrolo en cada llibre poètic. Com a la resta de la seva obra literària, Pedrolo també és un investigador constant, perquè l'exploració del cor va aparellada a l'experimentació formal. Com deia Pedrolo, no hi ha res més estèril al meu entendre que romandre presoner d'un credo artístic o literari. Com hem vist per a Pedrolo, la literatura és necessària per comprendre's i comprendre el món que l'envolta, per la qual cosa la seva obra exposa una continuïtat de pensament a través dels diversos gèneres conreats. Així doncs, la poesia reprèn la temàtica habitual de Pedrolo, la reflexió sobre la condició humana, la mort, l'amor i el sexe, la visió crítica de la història personal i col·lectiva, així com també una voluntat d'investigació formant un tot coherent amb tot el seu corpus literari. Ja que ha sortit el tema del sexe, no podem obviar la seva poesia eròtica. Segons Jaume Pont, alguns dels seus poemes eròtics, diu sense parangó dins la casta tradició neoplatònica de les nostres lletres, quedaran com a fites senyeres de la poesia amatòria catalana del segle XX. Per contra, Joan Triadú dubta del seu grau de poeticitat que poden tenir. Bé, jo no sé si hauré sabut triar com a mostra una de les fites o un poema desproveït de poesia, però en fi, m'arriscaré a llegir-lo, malgrat la mica de vergonya que em pot produir tot plegat. Amb la teva veu. M'omples la boca de flames i sals. M'omples, aimat, amb el nus del teu gland, que munyen els llavis i palpen les mans com les algues es congrien, blanques, cap a la gorja que les crida i et veu, estimat, et veu i m'agrada. Un fragment de després. Quina secreta voluptat en la fosca dels ulls s'obstina quan, després d'haver descavalcat, et beso la boca, la sina? I un fragment de moments i paisatges. Si tant la boca s'embala, hi ha perill d'explosió abans que la funció no sigui com vols, de gala. L'erotisme és també molt present a la poesia visual de Pedrolo, publicada per Xavier García als llibres Sobres i Us convida a l'acte i per Ramon Salvo a Tàctil. Ramon Salvo en destaca el tractament d'un sexe alliberat i alliberador que dona com a resultat uns poemes fets des de la implicació dels cossos, de l'alliberament dels sentits i de la investigació sensual. Malgrat l'interès, la qualitat i la vigència de la poesia de Pedrolo, encara continua sent una gran desconeguda. Dels 16 llibres poètics que va escriure, la majoria entre el 49 i el 59, Pedrolo només en va publicar 4. A un poeta surd del cau recorda que després de l'edició del seu primer volum poètic, que és En el món, el 1950, no s'imaginava que passarien 25 anys fins a la publicació del següent, Arreu on valguin les paraules els homes, el 1975. 25 anys, ja, és ben aviat. El 82 s'edita en edició de bibliòfil, Anna, per tant, només 75 exemplars. I el 83, simplement sobre la terra. Així doncs, el gruix de la poesia de Pedrolo, aproximadament un 75%, va restar inèdita i la poca que s'havia publicat fins aleshores va tenir un ressò ben escàs, per no dir pràcticament nul. Per sort, el 1996, Xavier García plega tota la seva poesia, excepte la visual, a l'obra poètica completa. Fins i tot tenim un estudi complet i detallat de la seva poesia a càrrec del Joan Ortiz. Malgrat tot, la poesia de Pedrolo continua sent, com diu Jaume Pont, el seu llegat literari més subliminal. I si bé és cert que Pedrolo es considerava per damunt de tot novel·lista i que com a tal troba editors i un públic amatent i extens, no és menys que considerava la poesia com una manifestació artística i humana superior a totes les altres i que mai no abandonà del tot. Uns 12.000 versos, un centenar de pàgines de prosa poètica i uns 300 poemes visuals ho certifiquen. Potser, com ja intuïa Pedrolo, el problema rau en la capacitat comunicativa de la poesia, molt més limitada que la de la narrativa, tal com explicava el 1962 parlant de la seva poètica. Diu,
Diu Pedrolo, sempre m'he fet poques il·lusions sobre el poder de comunicació de l'art en general i de la poesia en particular. Com més profunda i autèntica és l'experiència poètica i més rigorosa la seva expressió, més petit és el seu abast comunicatiu. Escriure un poema em sembla una mica com llençar una ampolla a la mar amb l'esperança que algú acabarà per trobar-la i esbrinar el missatge xifrat que conté. Tots sabem que això és possible, però molt improbable. Són moltes les ampolles que es perden pel camí. Potser és que la posteritat s'escurça cada cop més, el temps de fumar-se una cigarreta, com posa de manifest el poema La Glòria. Anem a llegir el poema La Glòria. Diu, parlaven de mi en veu baixa, com si fos mort. Ho era. Indestriablement, una veu va dir, es mereix un epitafi. I tots, gairebé simultàniament, arronsaren les espatlles. Sí, tots em giraven l'esquena, fins que el més savi digué, fumem una cigarreta ara? I llavors em van oblidar. Sigui com sigui, a les nostres mans està perpetuar la indiferència i l'oblit o bé recuperar les ampolles perdudes en la mar. Jo ja he triat. I vosaltres? Moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies, Helena. Sent? A continuació. Ara sí, no? Ara. Bé, per acabar aquesta primera taula sobre el Pedrolo, ens parlarà Ana Maria Moreno Belmar. Ella és professora a l'Institut Bernat Metge, es doctorà a la Universitat de Barcelona amb la tesi de la literatura juvenil de ciència-ficció de Manuel de Pedrolo, dirigida per Anna Díaz Plaja i Glòria Bordons, i és estudiosa també destacada, com s'ha dit, de la seva narrativa curta i també de les relacions de Pedrolo amb la censura, com també s'ha citat abans, de les relacions, diguem-ho així. Ha estat responsable de mostres i exposicions, com l'esmentada Pedrolo de ciència-ficció, que conjuntament amb Antoni Monés Jordà, a Manuel de Pedrolo abans i ara, i ara és comissària de l'exposició permanent que des del 2014 hi ha al castell de Concavell, a la Segarra, que es titula Pedrolo més enllà dels límits. Precisament aquest serà el tema, suposo, de la seva ponència que es titula Espai Pedrolo, un gran llegat dins d'un castell. Molt bé. Necessitaria posar el PowerPoint que... i el passa diapositives, ja ho sap el company del darrere. Sí? Sí. Esperem, doncs, que... Sí, però necessito que em passis l'aparell, sisplau. Comandament. Aquest. Sí. Gràcies. Gràcies. Bé... I l'ordinador no s'ha de dir? Sí, no cal. No? Bé, abans que es posi el PowerPoint, gràcies per ser aquí. Ara farem un viatge, marxarem d'aquí, o sigui que m'heu d'ajudar entre tots a aconseguir-ho. I anirem entre quatre parets de pedra, semblants a aquestes, però més antigues. Anirà a un castell, a la Segarra, a Concavella, de la localitat de Plans de Sió. Primer us parlaré de la Fundació Pedrolo, què és, què volem aconseguir amb la Fundació. Va néixer a l'octubre del 2005, l'Antoni Moné i jo mateixa som membres de la Fundació, la presidenta és la de l'Aix de Pedrolo, i es va consolidar l'abril del 2006. El que vol, ja veieu, vetllar pel patrimoni literari de l'autor de la Segarra, promoure la recuperació, la custòdia i la preservació d'aquest material en primer lloc, de tot el material pedrolià, i en segon lloc fer-ne difusió, per exemple, doncs en un congrés, no? Presentant comunicacions, fent premis literaris, obrint el fons a les visites, etc. de la figura i de l'obra de Pedrolo. L'octubre del 2014 es va crear l'Espai Pedrolo i el febrer del 2015 es va traslladar una part del fons pedrolià a l'arxiu. El castell de Concavella, veieu, fa patxoca. Doncs és del segle XI, com us he dit abans, està dins del municipi de Plans de Sió i és el castell més gran que hi ha en aquesta comarca. I el 1991 va començar a fer-se la restauració.
No només hi ha l'espai Pedrolo en aquest castell, sinó també un centre d'interpretació de les aus i també un centre d'interpretació dels castells. Ja sabeu que a la Segarra i a l'Urgell hi ha molts castells i és molt interessant visitar Conca Vella, doncs, perquè hi ha tres museus, per dir-ho així, tres espais diferents per conèixer la comarca. Però ens centrem, com us he dit, ens traslladem a l'espai Pedrolo i està integrat pel fons documental, que ara el veurem més exhaustivament, per l'espai expositiu Pedrolo més enllà dels límits, que com ha dit el company doncs, vaig comissariar el 2014, i per la sala d'exposicions temporals. L'espai expositiu té uns 106 metres quadrats i la sala d'exposicions també. Quins documents podem trobar al fons documental? I és obert per tothom? Doncs, no és obert per tothom el fons documental, sinó per investigadors que així ho acreditin, i aviat el corpus literari digital de la càtedra Màrius Torres, on aquí hi ha el company Jordi, doncs, començaran a digitalitzar tot el fons petrolià perquè sigui accessible des de qualsevol ordinador. Això facilitarà una de les funcions que vol la Fundació Pedrolo, que és la difusió i que pugui arribar com a més investigadors millor, facilitar la tasca de recerca, de coneixement i d'estudi de l'autor. Hi ha l'arxiu de l'escriptor que està integrat per originals mecanografiats i amb textos autògrafs, també feia correccions a mà, per l'obra literària completa, per correspondència diversa, que hi ha tres carpesans plens de cartes, algunes es van publicar a l'epistolari del Xavier García, i per documents diversos que ell feia, retallava i anava acumulant en el seu arxiu personal. A banda d'això, també podeu trobar obres que ell llegia a casa, que feia informes literaris i documentació com, per exemple, cartells de cinema, cartells d'obres de teatre, etc. Què volem amb aquest corpus, amb aquest fons? Primer, el desig de visibilitzar un arxiu. És molt important visibilitzar-lo i com? Doncs a través d'internet. Avui dia, desplaçar-nos fins a Conca Vella té un cost. En canvi, apretar una tecla i doncs, ho tens tot en un moment. Divulgar-ne el contingut d'aquest arxiu entre el públic en general i entre els estudiosos. Dinamitzar aquest fons, evidentment, és molt important perquè d'aquesta manera podrem conèixer més l'autor, estudiar-lo, etc., donar-lo a conèixer, i tot això ajuda que el patrimoni cultural i el nostre llegat literari, en concret de Pedrolo, doncs pugui arribar com a més persones, com a més quantitat de públic, doncs molt millor. Però a banda d'aquest fons modern que us acabo de parlar, que és el que hi ha a l'arxiu de l'espai Pedrolo, hi ha el fons històric i patrimonial. Ja sabeu que Pedrolo ve d'un llarg llinatge del segle XVI al segle XIX, on es recullen doncs, diferents documents d'aquest gran llinatge que va anar cada cop amb menys, malauradament, i van perdre doncs, les terres, el castell, només van quedar la casa del carrer Major, número 9, carrer Major número 5, número 9 és carrer Calvet de Barcelona. Però d'aquest fons històric i patrimonial es guarda l'arxiu històric de la Segarra. Només a l'arxiu del Fons Modern tenim un llibre, que és el del llinatge dels Pedrolos, d'acord? Que és interessant, el que passa que no es pot actualment veure perquè s'ha de restaurar. Està fet en paper de pergamí i és molt delicat, però esperem que aviat també es pugui restaurar i pugui ser d'accés, no?, públic i es pugui veure. I ara sí, anem a l'exposició, que és el que avançava el company, deia, parlarà de l'exposició? Sí, parlarà més coses, Doncs, aquesta exposició, de la qual en teniu una petita mostra itinerant aquí a fora, no sé si l'heu vist amb els plafons, que és molt senzilleta per anar a les biblioteques, etc. Està adreçada als lectors, als estudiosos, a públic en general, a mediadors, a mestres, a professors, a gent que coneix Pedrolo o que el coneixen parcialment o no el coneixen. De fet, la Dolors Pont, que és una de les persones que és el castell, l'altre dia em va enviar un mail i em van dir han vingut uns madrilenys. Clar, em diu, ai, què els hi puc explicar? Perquè hi ha una part política, diu que també, que la visitin, que sàpiguen que no passa, i sí, després em va escriure, sí, han anat bé, els hi ha agradat molt, m'han aplaudit, i veus, no passa res, Dolors, doncs si és així, Pedrolo té dues vessants, doncs no hem de descuidar-ne cap.
Doncs, important, els vincles que té l'espai expositiu amb el territori de la comarca. Relacionar-se amb el territori permet enriquir l'activitat docent, jo parlo ara com a docent, i acreditar aquesta proposta cultural afavoreix també l'aprenentatge dels alumnes, que alumnes de la comarca visitin la mostra, està molt bé, però que alumnes de Barcelona i de la resta de Catalunya, dels països catalans, visitin la mostra també. Moltes vegades hem comentat amb la Delaïs i amb l'Anna, no? Si m'hagués quedat al pis del Cabet Nou, potser la cosa s'hauria estudiat més Pedrolo, hauria tingut més ajudes, hauríem tingut una seu física a Barcelona. Bé, potser sí o potser no, qui ho sap. Però poder disposar d'aquest espai Pedrolo a la comarca de la Segarra, i a més em consta que l'Àlex Broc també ho vam estar comentant via mail, el tema de que a Tàrrega la casa del carrer Major segurament serà la futura casa museu Pedrolo, ajudaria a que la Segarra i l'Urgell units doncs donessin més consistència a la figura de Pedrolo, i que un espai expositiu com l'espai Pedrolo i la casa museu doncs es poguessin complementar i enriquir i visitar conjuntament, complementàriament. A banda d'això, Pedrolo, més enllà dels límits, també aquesta exposició permet transmetre i vetllar pel patrimoni literari, inserir-lo i vertebrar-lo en el territori concret, perquè és un espai dedicat a un autor, i això també és important en el tema dels arxius i del coneixement d'un personatge literari com és Pedrolo. Per exemple, a l'Opardal, coneixeu l'Opardal d'en Viladot? Doncs molt a prop, a Gramunt, molt a prop i molt amic de Pedrolo, doncs també hi ha un espai molt interessant per visitar. I finalment, fer visible l'autor. No hi havia cap espai fins al 2014 per visitar i conèixer de manera didàctica, modestament didàctica, veure originals, perquè l'exposició de Pedrolo més enllà dels límits també trobareu originals i podreu veure com ell també escrivia, trobareu la màquina d'escriure. Ara farem el viatge i ho veurem, sense bellugar-nos, sense pagar l'autobús. Vull dir, és com un viatge d'aquests que dius de ciència-ficció, que ens agrada tant la ciència-ficció, doncs igual. Aquesta exposició permet visibilitzar l'autor, visitar-lo amb estudiants permet ensenyar fora de les parets de les aules, que a vegades es fa feixuc, i en canvi visitar un lloc on ell ha viscut doncs ajuda, i marxar, fugir de les parets de les classes. Aquí teniu una mostra dels murs que us deia, les pedres de la Galeria dels Retrats. La Galeria dels Retrats seria com una porta d'entrada abans de començar directament l'exposició, i veureu doncs un seguit de conceptes: escriptor compromès i prolífic, lector apassionat, intel·lectual insubornable. Algunes d'aquestes frases també les trobareu a l'exposició de fora. I aquestes frases acompanyades d'aquestes imatges són l'avançala al que trobarem a l'espai. I m'ha fet molta gràcia l'Helena quan ha llegit aquest fragment, però jo he escollit aquest camí quan podria haver fet com tots els homes, limitar-me. Penso, doncs, en unes reixes a través de les quals el cel és blau, immens. I això és cert, encara que siguin també certes les reixes. Això també ho ha dit la companya, i de fet aquest fragment és el leitmotiv de l'exposició: reixes i l'intent de traspassar aquestes reixes. I la frase que teniu també aquí damunt: vaig néixer dins d'uns murs i encara que no els accepti, tinc una moral de presoner. Això és un fragment de Mantenir uns fonaments. O sigui que tot el tema de reixes, murs, és el leitmotiv d'aquesta exposició, i comencem amb l'àmbit 1. Sempre al marge, a la coherència d'una vida. S'inscriu Pedrolo per generació dins d'un grup, però ell se'n sent al marge pel seu inconformisme radical, sobretot envers la societat que li va tocar viure i envers la literatura ortodoxa que ell sempre va intentar traspassar, anar més enllà. El despatx que hi ha a l'àmbit 1 és el cor d'aquest primer espai, i és el centre. I de fet, per mi el despatx és com l'univers il·limitat. Com podia ser que en un despatx la gent que el va visitar, no?, que em deia, era un despatx... Sí o no, Jordi, Antoni, Àlex? Era un despatx, també Àlex i Guillem. Era un despatx petit, curull, perquè hem vist fotografies, no?, i amb piles de llibres, i d'allà hi havia una creació il·limitada, un univers brutal, no?, d'obres. Doncs
El que trobareu és el següent. Aquí la fotografia amb els companys i aquest despatx amb la taula original de Calvet número 9 amb la làmpada, la primera màquina d'escriure i també, que això ens va fer, vam estar dubtant, però ho vam posar, cigarretes i jo volia posar també fum d'aquest de vapor, però al final no va ser possible. Però quan entreu hi ha un detector de moviment i se sent un tac-tac-tac-tac de màquina d'escriure, que això va ser una llicència, vaig dir, va, sí, almenys això, el fum no, el vapor no, però almenys que hi hagi el so de la màquina d'escriure, sí. I aleshores, des d'una perspectiva es pot veure, sembla que Pedrolo, en aquesta imatge que veieu al darrere, sigui al darrere de la taula. I tot el que veieu al darrere són fotografies del que queda de Calvet Nou que es va traslladar a la casa Can Molina. I aleshores van fer fotografies i es va fer aquest muntatge per intentar traslladar aquest despatx a Conca Vella. Aquí teniu la màquina d'escriure i aquesta imatge que veieu al darrere són alumnes de secundària, de vuitè, de l'escola Bosch Forestier. Feliços i contents, aquí no es veu gaire bé, i Pedrolo, que així també com amb cara de bonomia, aguantant el xàfec d'aquests alumnes adolescents, hormonats, preguntant-li coses del mecanoscrit i aspectes concrets, perquè en aquell moment no hi havia propostes didàctiques al principi del mecanoscrit de fer-se lectura, no? I aleshores obligatòria. I els alumnes anaven a empipar Pedrolo i Pedrolo sempre tenia obert el despatx pels alumnes i pels professors, rebia moltes cartes, però al final va decidir que no podia anar a les escoles perquè va tenir tanta demanda que va optar per escriure cartes. I aleshores aquí hi ha una carta d'alumnes preguntant-li cosetes a Pedrolo, la resposta de Pedrolo i una curiositat, una anècdota, és que la Dolors, un altre cop, em va dir, ostres, diu, saps que ha vingut una família i han vist la carta i han dit, és la signatura de la nostra filla. O sigui que la carta aquesta que està reproduïda hi ha la signatura de la filla d'un dels visitants. O sigui que ja veieu, fa gràcia, no? Vosaltres d'aquestes anècdotes. Seguim. És una exposició, estem encara dins del despatx, és una exposició molt dinàmica, molt didàctica, com a mestra, com a docent, era la intenció. I aquí veureu com volums de llibres que es poden estirar aquest nen, que és un company un fill d'una companya de feina, estirant doncs, la novel·la, contes i narracions, petites explicacions que en Jordi em va ajudar, per exemple, amb el tema dels contes. Contes i narracions per fer petit resum, molt didàctic, perquè si no és una exposició molt feixuga, hi ha molta informació. I la fotografia de les mans és un regal que li va fer una ampliació que li va fer la de l'Ais com a regal d'aniversari al seu pare fa anys, perquè la mare estava encisada, la pell de les mans de Pedrolo, i va fer aquest regal i nosaltres també la vam posar com el text que acompanya és que té fama d'escriure molt, de ser un gran grafòman i de ser un gran titulaire. I diu, no, a darrere hi ha un gran esforç, una gran feinada, moltes quartilles estripades, molt tecleig de màquina d'escriure. També hi ha una biografia inversa, o sigui, jo començo per l'any de la mort i vaig endarrere, com si, no sé, se'ns va acudir la idea de fer una biografia inversa i que acaba just quan neix, és a dir, a l'inrevés, i aleshores comença l'existencialisme, però l'existencial. Aquí que veieu un seient, aquest quadre és de la Mariona Millà, és un retrat que ens va cedir, i aquests auriculars sentireu, si aneu a visitar l'exposició, la veu de l'Adelais explicant anècdotes, perquè en Pedrolo era molt bromista. Expliquem alguna o no, Antoni? O no tenim temps? No tenim temps. Però si aneu al castell, doncs ja la sentireu. Vull dir que hi aneu i cap problema. Seguim. Pedrolo existencial. N'ha parlat l'Helena, n'ha parlat en Jordi. El gran projecte literari de Pedrolo era la coneixença de la condició humana. Per tant, aquest home, a través de la poesia, a través del teatre, a través de la poesia visual, per tant, és bàsic per comprendre l'univers de l'autor, la mort, que parlava les dues cares de la vida, la incomunicació, les dues cares de la moneda que deia l'Helena, no? Els morts familiars, ell li pesava molt el tema de llinatge familiar del qual ell se'n sentia al marge. De fet, va ser Capmany, en una de les xerrades que van fer, va publicar El castell te n'aniràs si no tornaràs, que per ell va ser un descobriment. No sabia que Pedrolo venia d'un gran llinatge, ni que havia nascut en un castell, ni que era un aristòcrata.
Per tant, ell el que fa amb aquesta, amb aquest Pedrolo, amb aquest existencialisme és col·locar els personatges en situacions límits, fer-los actuar en situacions per veure, investigar, no? Investigar, veure com actua la persona, com se sent aquest personatge, encarar-lo. I d'aquesta manera el lector també s'encara a través de les lectures amb aquesta realitat que Pedrolo moltes vegades ens fa angoixant, feixuga. Hi ha un fragment aquí de la, que parla de la mort, avui es parla de mi, que és el batec, és tan angoixant, el batec del cor. Jo plorava quan, sembla una mica així jo, però realment em va emocionar tant. Ell sentia el seu cor glatic tot a la nit i deia, moriré, no em despertaré. I era un, descrivia l'angoixa, i tu llegint aquell fragment sents l'angoixa de dir, estic llegint però estic sentint el meu toc, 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 i no sé si ho podré resistir. Aquesta mort i aquesta nit, la nit que tu deies que és espai de creació, en aquest fragment és espai de destrucció i de fi. Tenim llibres com Ésser, aquí trobareu exemplars en aquest àmbit, a les vitrines, d'Ésser en el món, de Balanç fins a la matinada, de Les finestres s'obren de nit, de Cendra per Martina, de Mitchell Chase podeu sortir, on l'amor també és molt present, d'Avui es parla de mi, d'Entrada en blanc, tot aquest Pedrolo existencial, amb molts altres llibres, però evidentment en una exposició has de fer una selecció del que vols ensenyar al públic. Aquí veieu una perspectiva del despatx, i en aquesta banda és el Pedrolo existencial amb una imatge molt gran d'Homes i no, l'obra teatral en la qual també fa molta gràcia el fragment que has llegit del poema de les reixes, que estem enreixats i els mateixos que engarjolen també estan oprimits. I aquestes dobles reixes també apareixen a Homes i no, i veieu aquestes reixes que apareixen, veieu? Aquests tubs, sí? Són reixes i hi ha miralls que doblen les reixes, i per tant sembla que estiguis dins d'una presó. Quan visites l'exposició, el tema que us he dit de les reixes, el leitmotiv d'intentar traspassar els límits, per això es diu Pedrolo més enllà dels límits. L'àmbit 3, cronista del seu temps, des de tres perspectives. La realitat, creador de novel·les com Domicili provisional, M'enterro en els fonaments, Tants interlocutors a Besora, Helena de segona mà, és una prosa realista, però després el cicle novel·lístic Temps obert, amb les 11 novel·les, les 9 primeres del primer llibre, les següents del segon. Ara veureu com he representat, que vam estar parlant amb l'Antònia, com representar en una exposició aquest Temps obert. I l'altra realitat amb Introducció a l'ombra, la creació de la realitat punt i seguit, aquesta realitat distorsionada, capaç de generar reflexió. Per tant, aquest àmbit 3 té com a cor important Temps obert. I veieu, aquest cor que glateix és aquestes 11 novel·les que les van voler representar com a petites joies, perquè per mi també, com per l'Antoni, Temps obert és el nucli, un dels nuclis més importants de la seva obra, i aleshores veieu que sembla Tiffany's, no? els llibres amb el segell de censura, de fet la censura i el segell, veieu els segells aquí, no sé si es veu bé, i també es veu a l'exposició que teniu a fora, aquests segells que els censors col·locaven i que el llapis vermell censurava, doncs també és present aquí a les 11 obres. I al darrere, la portada del primer volum que es va publicar, que veieu la imatge en ben gran. I aquí una altra perspectiva d'aquest àmbit. Val. Aquí explicant una mica Temps obert. I anem a l'àmbit 4 ja per acabar, perquè ens queda molt poc temps. A l'àmbit 4 parlem de la literatura, i aleshores hi trasllado el Mercat de Sant Antoni. I hi ha el Mercat de Sant Antoni a Concabella. No us ho creieu? Ara ho veureu. Ell trepitjava molt el Mercat de Sant Antoni i em va interessar molt traslladar al seu despatx, però també que el Mercat de Sant Antoni hi fos. Bueno, anècdota. Jo també vaig viure un temps al carrer Manso, al costat del Mercat de Sant Antoni, i a mi em deien senyoreta Pedrolo, perquè cada diumenge jo hi era allà i què en teniu de Pedrolo? I ja em guardaven, vaig aconseguir el còmic, vaig aconseguir diferents... Sí, més contenta jo que un gínjol. Ja després em vaig anar a viure a una altra banda, però al principi, bé, ja està, tanco parèntesi. Aleshores, com a eina d'enriquiment cultural, aquesta literatura, per què? Perquè introdueix el llenguatge a novel·la, perquè tracta el tema de la poesia visual, com ha dit la companya, tradueix, fa informes literaris, novel·la eròtica, poemes eròtics,
la novel·la negra, introductora de la novel·la negra, i a banda també altres gèneres, l'humor i d'altres. I després també empra aquesta literatura com a eina de combat. Contra què? Doncs contra tot tipus d'opressió que ell considerés política, sexual, social i nacional. I com es representa això en una exposició? Mireu el mercat de Sant Antoni. Vale, sí, no és el mercat. Sí, d'acord. Però veieu la silueta, no? La silueta. I a més ara el restaurarà. Està restaurat i aviat el veureu. I el que s'insinua aquí és una parada de mercat. O sigui, està tot ple de parades. Aquesta part són parades del mercat i veieu les caixes... Aquestes us sona, no sé si heu trepitjat el mercat, els mercats de llibreries de vell, amb les caixes de fusta i les diferents portades que pots anar mirant. Aquí hi ha un fragment de Mecanoscrit del segon origen en còmic i les diferents lluites i els miralls amb frases i fragments de tot aquest Pedrolo polític a l'altra banda. O sigui que una de les bandes de l'àmbit 4 està ocupada per la literatura com a eina d'enriquiment cultural amb tota la introducció de gèneres i l'altra banda amb tota la part política, social, sexual i nacional, amb la part de la censura important també. L'Anna, que ha parlat també amb edició bibliòfil, no sabia que eren 75 exemplars. Sí que hi ha una edició més petita, sense dibuixos. Bé, i per acabar, hi ha un material didàctic que es pot descarregar, que el teniu a l'any Pedrolo, sí, a la pàgina web, sobre possibles visites que es poden fer al Castell de Concabella i es poden triar diferents itineraris per primària, secundària i es fan aquest treball previ a l'aula, durant la visita i després de la visita. La itinerància, que és la que teniu a fora, a l'entrada d'aquesta aula, que és un resum del que us acabo d'explicar. I per acabar, que el castell, si pugeu a dalt de tot del castell de Concabella, veureu enfront el castell de l'Aranyó. És curiós que el tens enfront, però malauradament és privat i una família, per tant, doncs, és el que hem hagut de traslladar-nos a un castell al davant. Voldríem, amb aquesta proposta de l'Espai Pedrolo, traspassar l'àmbit local i ja direu, l'àmbit Pedrolo universal, bé, ja és massa exagerat, ho reconec, però mireu, m'ha fet gràcia, no? Per què no? Si ara som a les xarxes, aviat serem a les xarxes, tothom ens podrà cercar textos. Ciència-ficció? No ho sé. Com una vocació de servei, vam crear aquest espai i també aquesta vocació de servei de Pedrolo cap al poble, doncs també nosaltres volem que aquest llegat també sigui de tots i aquest llegat i aquesta obra eclèctica puguin ser consultables, visitables, que es puguin veure i es puguin visitar en aquesta exposició. I res més, tenim Twitter, tenim també pàgina web i també Manuel de Pedrolo al Twitter i també Facebook. I moltes gràcies. Heu viatjat? Us heu marejat o no? Una mica, no? Bé, doncs ja està. Moltes gràcies i res més. Ai, Àlex. Sí, aquí l'Àlex vol dir una cosa. De qui és propietat? És municipal, sí. No. Sí. Aquí tenim un representant, crec, de... Competència, no. De Tàrrega, i aleshores el planteig és com es complementa, no quina és la situació del carrer Major de Tàrrega, perquè a Tàrrega tingui també el seu espai i es pugui produir no la competència, sinó clar, la complementarietat. Per tant, la pregunta és si se sap i a qui correspon desencallar aquest tema aturat des de no sé fa quant, si són raons polítiques, raons X. Per tant, jo diria això, el que sigui la competència sigui complementarietat i saber què és el que està passant a Tàrrega, si en algun moment o altre es podrà desencallar. Entenc que respongui a la segona part, la primera la deixo a l'Anna Maria. Bé, la veritat és que en aquests moments s'hi està treballant, hi ha el compromís polític de poder-ho tirar endavant. No obstant això, hi ha dos variables que cal doncs, solucionar. Per una banda, doncs, l'acord amb la de l'AIS, per una banda, i per altra banda, doncs, també
el trobar els recursos necessaris, perquè això des d'un ajuntament com el nostre únicament i exclusiva no podem tirar endavant, i per tant és necessari la implicació per una banda de la Diputació de Lleida, de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, com així també a la Generalitat de Catalunya. Per tant, aquestes són les dues vies en les quals s'hi està treballant. Entesos, perfecte. Sí, no, sí, estem d'acord amb això. És que de fet la casa es divideix en tres plantes, la planta baixa, la primera planta, que és on va viure Pedrolo de petit fins a l'adolescència, i després la segona planta, que és on Pedrolo passava els estius amb la Pei i després amb la Delais. A la planta noble, que algunes del material que hi ha mobiliari l'ha restaurat la Delais, és preciós, perquè és una casa del segle XIX, és un museu romàntic, com el de Sitges, o com el de, jo soc de Vilanova i la Geltrú, com el de Vilanova i la Geltrú, per exemple, Can Papiol. I aleshores és preciós poder restaurar. I a més hi ha la biblioteca de l'avi i del pare, que és enorme i s'ha de catalogar, i això és allà. I clar, seria molt interessant poder visitar-lo. I després la part superior, on hi ha el despatx d'estiu, on hi passava l'estiu, i on hi ha tot tal com ho va deixar Pedrolo. I nosaltres estem oberts a tot. A tot bé. Vull dir, i aquesta complementarietat, evidentment ens interessa molt, però clar, hem de posar-nos... Ara no hi és la de l'Ais, però parleu-hi.